passem al punt número 2.1, que és els assumptes a tractar i debatre. El punt número 2.1, que és reclamació, acció de responsabilitat patrimonial de l'Estat legislador i infracció de la directiva 92/2012 d'anys i perjuís de l'anomenat cèntim sanitari. Senyora secretària. La comissió informativa ha dictaminat la següent proposta d'acord. Primer, interposar acció i reclamació de responsabilitat patrimonial davant l'administració de l'Estat pels danys i perjudicis oferts per l'Ajuntament de Silla en haver suportat indegudament la repercussió de l'impost sobre la venda minorista d'hidrocarburs i haver-se vist obligat a fer efectiu el pagament d'aquest recàrrec tributari declarat contrari a dret durant els exercicis 2002 a 2009 i reclamar, per tant, de l'administració de l'Estat indemnització per danys i perjudicis per import de 25.725,80 €, més els interessos de demora que corresponguen. Bé, moltes gràcies. Passem a intervencions. Senyor Melero. Sí, nosaltres recordar que aquesta va ser una proposta que va fer el Compromís, que el que estem demanant ara per informar a la població, estem reclamant els anys que van del 2002 al 2009 i que el 2010 fins a dia d'avui ja es van reclamar, si no m'equivoque, vostès poden informar millor. Però res, mirar que jo crec que era una qüestió de responsabilitat el fet de demanar-li a l'administració el que ens haguera cobrat uns diners que no li corresponien i que si podem recuperar 25.000 euros per al poble de Silla, pues benvinguts siguen. Pues jo crec que hem de felicitar-nos tots. Molt bé, gràcies. Senyor Antonio. Sí, només perquè traia de... des d'aquest grup, del plenari, el treball que estaven realitzant els tècnics aquests dies, bussejant entre les factures per a tractar de buscar els 25.000 i la quantitat de llibres que havia este matí per allà. Per tant, des d'ací la nostra felicitació. Molt bé, gràcies. Senyor Andrés. Sí, només informar que... que el que pareix ser que inicialment segue un cobrament indegut per part de l'administració segue declarat finalment com una violació del dret comunitari i que n'hi ha que informar als veïns, igual que a tots els components de l'Estat espanyol, que aquesta devolució és un cobrament indegut de 13.000 milions d'euros. O sigui, l'Estat espanyol tindrà que fer una devolució de cobraments indeguts per part de l'administració de 13.000 milions d'euros, més a part habilitar unes corporacions o unes administracions més personal per a que s'encarreguen de tornar tots aquests diners que Europa li dia a les administracions que no tenien que cobrar-lo i l'administració va seguir cobrant-ho. 13.000 milions d'euros. I quin és el problema d'ací? Pues està clar que els ajuntaments, les empreses de transport podran recuperar aquest cobrament indegut perquè disposen de factures, disposen d'una memòria que acredita que ells gastaren aquest tipus de combustible i que pagaren aquest cèntim sanitari que no corresponia pagar. Però què passa? Que n'hi hauran mils de milions d'euros que varen consumir les persones normals, persones com jo, com el meu company, com els que estem assentats, que no tenim empreses, que no sol·licitem una factura cada vegada que anem a ficar gasolina i que no anem a poder recuperar aquests diners que ens varen emprar indegudament. Només fer eixa reflexió. I,
i res, era merament informatiu i per la part que correspon, pues, als tècnics que s'han preocupat de treure el càlcul, pues, felicitar-los, anem a recibir aquests diners del cobrament indegut, però bueno, al final de comptes va ser un forat més que tindrà que subsanar l'estat espanyol d'una negligència repetitiva que s'ha produït des de l'any 2002 fins al 31 de desembre del 2012. Molt bé, gràcies, senyor Ivan. Gràcies, alcalde, bona nit. Bé, no hem incidit més. En primer lloc, felicitar el Compromís, que va ser qui presenta la proposta, en primer lloc. I, bueno, molta gent, quan ven les eleccions europees, no sap què està votant realment. Doncs pues mira, curiosament, aquesta normativa europea és la que fa que un cèntim sanitari que era il·legal, que no era just, se retraguera. És cert que els consumidors habituals que fiquen gasolina, com estava dient Andrés, no anem a recuperar això, però ajuntaments, empreses i demés tenen aquesta possibilitat. Jo me quedo en dues coses. Que la gent quan protesta per algú que té raó, moltes vegades acaba plegant a lloc, i que quan votem en les europees, pues moltes vegades estem votant coses que sí que ens afecten. Per tant, dins d'aquesta dinàmica, votem a favor de la proposta, per supost, i reiterar que moltes vegades, molt junt d'ací, se decideixen coses que ens afecten. Molt bé, gràcies. Senyor Marcos. Sí, bona nit. Bé, continuant amb el que han dit tots vostès, això és com a conseqüència d'una sentència que eix fa un any del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, la que marcava un poc o dia que no estava ben fet en aquell moment ixa utilització del cèntim sanitari de les factures de gasolina i gasoil. Entonces, ja fa mesos el que portarem així va ser una reclamació d'aquests cèntims de totes les factures aquelles que havien consumit, diguem, durant l'any 2010-2012, i ara el que portem és una continuïtat d'una reclamació patrimonial. Ja veurem després si efectivament tenim, la cobrem o no, però bueno, nosaltres el que presentem una responsabilitat, una reclamació de responsabilitat patrimonial, i el que fem és reclamar 25.000 i pico euros dels anys que corresponen al 2002-2009. També afegir-me al comentari dels companys de la bona gestió i el bon treball que han fet des de, sobretot en àrea econòmica, per el tema de traure tot el tema de les factures, perquè és molt costós i molt complicat, perquè ja saben vostès que traure factures del 2002 pues, ha sigut complicat, però des d'ací donar l'enhorabona a tota la gent que ha intervès en el procediment. Molt bé, gràcies. Entenc. Sí, senyor Valentín. Sí, bona nit, senyor alcalde. Nosaltres sumem a les intervencions que han fet els distints portaveus. El que nosaltres també sí que volíem denunciar és un poquet com via impostos indirectes, d'alguna manera el que s'està assumint en molts de puestos és el tema dels gastos sanitaris, com era el tema del cèntim sanitari. Nosaltres el que denunciem públicament és que estem anant cada vegada més a una tributació més indirecta, i això el que suposa és que anem a una tributació més injusta. Per tant, felicitem d'alguna manera la sentència en el que se fa tornar aquest cèntim sanitari, perquè a banda de que no era legal, nosaltres també denunciem la seva injustícia social. Molt bé, gràcies. Entenc que no n'hi ha... Sí? Sí, senyor Antonio. Sí, molt bé. És veritat que el govern va decidir implantar el cèntim sanitari, no va ser un cèntim, eren dos, al final les comunitats són altres dos, al final eren quatre, o 4,20, però la sentència no va llevar-nos el cèntim. El que va fer el govern va ser senzillament pues, regular-lo d'una altra manera, i el preu de la gasolina el continuem pagant igual. És a dir, que ningú es crega que és que el govern va decidir en aquest moment baixar el gasoil, no, no. Vostè me diu que d'ahir no el cobre, doncs molt bé, posar el posa de la manera que vostè me diu, però la gasolina continua costant igual i ja arreglaré el número d'altra manera. I és veritat que si foren 13.000 milions el Ministeri d'Hisenda estaria esglaiat,
però al final serà un centenar si arriben de milions i sobretot d'entitats públics que són les que poden anar i buscar. La farsa és que tots els ciutadans, com vostè deia, al final es quedarem mirant com passa, però ja està. Tenien raó, però ahí s'ha acabat tot. Molt bé, gràcies. Sí. Senyor Andrés. Jo l'única apreciació que feia, perquè clar, pensant, dia, bueno, si tu pots demostrar, no, que en el teu vehicle durant els anys corresponents has fet tants quilòmetres i per tants quilòmetres seria demostrable també. Jo penso que l'administració, igual que el Tribunal de la Unió Europea, no ha ficat les possibilitats adequades, perquè també hi havia formes de càlcul per als consumidors, com puguem ser tots nosaltres, hi havia possibilitats de reclamar-ho. No? Tu has tingut un vehicle durant els anys 2002 al 2012, durant 10 anys, has fet 200.000 quilòmetres i fas una equació en el preu de litres que n'hi ha, no? O sigui, si haguem volgut traure possibilitats per a que tots els consumidors, tots els contribuents de peu, que no sol·liciten factura a l'hora de recarregar combustible en el depòsit, pues se podia haver fet, però clar, pues al final, com bé diu senyor Navarro, pues, no serà tanta quantitat, la molla considerable que són els consumidors de peu, moltes empreses que han tancat, que han desaparegut, que tal, no recuperaran res, això se quedarà tot en la saca, que diguem nosaltres, i volíem fer una apreciació també, que és els anys que s'estagué contravenint a una decisió judicial europea i lo ràpid que per una decisió d'Estrasburg, també d'Europa, en la llei Parrot se va alliberar als 20 dies a un cúmul de terroristes, d'assassins i de violadors. No? Com ens xoca veure com durant 10 anys són capaços de no fer-li cas a Europa fent un cobrament indegut i no passa res, i en 20 dies el Tribunal d'Estrasburg de Drets Humans ens diu que tenim que soltar a terroristes, assassins i violadors, i sense ningú recurs ni res, en 20 dies el seu partit, el Partit Popular, el soltar. Gràcies. Bé, doncs res, passem a les votacions. Entenc que per unanimitat s'ha votat la proposta. Bé, doncs. Passem al punt número 2.2, que és contracte aigua potable i clavegueram, procediment 1/2014, la resolució, senyora secretària. La comissió informativa ha dictaminat la següent proposta d'acord. Primer, aprovar en relació a la possible comissió per l'empresa Hidraqua d'una infracció al contingut dels plecs de condicions del contracte, concretament amb la pretensió del concessionari que la funcionària pública municipal Encarnación González Talavera s'integre en la seva plantilla orgànica, desobeint plenament i conscientment les instruccions dictades i aprovades per l'administració pública titular del servei en sentit contrari. Per tant, en els termes següents: desestimar les al·legacions presentades amb escrit de 24 de juliol de 2014. Segon, declarar provat que el concessionari ha incomplit l'ordre dictada per aquest Ajuntament. Tercer, determinar que els fets descrits en el punt anterior suposen que el concessionari ha incorregut en un incompliment d'infracció contractual. I aprovar a l'efecte el següent: considerar responsable de l'incompliment infracció contractual a Hidraqua i imposar una penalitat consistent en multa de 60.000 euros. Quart, manifestar expressament que la imposició d'aquesta sanció penalitat és independent i no obsta la possibilitat d'exercir del concessionari del servei la indemnització dels danys i perjudicis originats amb l'incompliment objecte d'aquest procediment. Moltes gràcies. Passem a intervencions. Senyor Valentín. Sí, senyor alcalde. Nosaltres, com en tot el que ha sigut referent a la treballadora en aquest cas, sempre hem estat al seu costat, nosaltres continuarem recolzant la proposta de l'equip de govern, principalment perquè
inclús encara que se pogueren tindre en compte alguns arguments que se poden ficar tant per l'empresa com per l'Ajuntament, considerem que el que té el dret d'interpretar és l'Ajuntament i si algú considera que el seu criteri és distint, el que té que anar és al jutjat. Per tant, nosaltres, i més per les formes en les que se va produir la situació que nosaltres la considerem lamentable, lamentable principalment per l'empresa, nosaltres anem a recolzar la proposta, en este cas, de l'equip de govern. Moltes gràcies, senyor Melero. Sí, bona nit, moltes gràcies. Pues, nosaltres no ho veiem tan clar, entre altres coses, perquè bueno, portem pràcticament 2 setmanes parlant només que de problemes amb les empreses de l'aigua, sentències judicials, fins i tot parlant de dubtes jurídics al respecte de que aquesta treballadora pugui estar o no pugui estar en les dependències municipals, i com que no tenim un criteri clar i concís al respecte, no s'anem a posar al criteri del govern i s'abstindrem. Moltes gràcies, senyor Antonio. En quant a la situació de expedients disciplinaris o econòmics, vostè sap que nosaltres li demanarem des del principi el mateix criteri per a tots i totes les empreses. Li criticarem que això no era el que vostè feia i quan va plantejar aquesta idea fa ja un any, i reiteradament després en alguns plenaris, nosaltres hem estès. I en aquesta idea estem. Sí que li diguem que creguem que el debat de l'aigua és un debat conjunt, no per separat, tema a tema i de solució conjunta. Si no, malament anirà. Molt bé, moltes gràcies, senyor Andrés. Bé, no n'hi ha, jo crec que este tema s'ha parlat moltes vegades. Hi ha dos posicions distints. La treballadora portava 10 anys treballant d'una manera, pues, l'empresa ara considera que ja ha de canviar i tenim un expedient d'obert des de fa un temps que n'hi havia que resoldre. Farem la pròrroga en el mes de novembre esperant que anava a haver un enteniment en l'empresa i si n'apareixia, però i que anàvem a anul·lar el que era la sanció, però en Nadal, al caure la sentència, l'empresa canvia el posicionament i llavors farem dir que en el mes de febrer caducava el que era el procediment que teníem a obert. En un primer moment la treballadora pues, l'enviarem a l'Ajuntament a ocupar, no va recibir el tracte que va ocupar aquell fatídic dia que li llevaren la taula i l'ordenador, però evidentment al no donar-li treball allí en les dependències, pues, automàticament l'ordení que se'n vinguera a l'Ajuntament i llavors pues, n'hi ha que resoldre l'assumpte. Per tant, està més o menys el sentit de l'orientació del vot. No sé si hi ha una segona ronda d'intervencions. Sí, senyor Andrés, vostè vol parlar? Sí, nosaltres volíem sentir un poc l'opinió dels altres grups. No s'ha manifestat. Jo sí que he parlat amb la treballadora personalment. Li pregunti 2 vegades per aquestes qüestions. Sí que tinc que recalcar que les formes que tingué l'empresa davant d'aquesta treballadora no foren les més adequades. Per aquesta part, pensem que l'empresa hauria de determinar una disculpa pública a aquesta treballadora, ja que la manera rosant la violència de dir-li que se n'anara de les oficines i emprant-li el seu lloc de treball no seguirem les més adequades i pensem que en la nostra extensió pues, tindrà el suport l'equip de govern per a prendre la decisió que crega més convenient i que a més se disculpe davant les formes que tingueren contra aquesta treballadora que realment no té ninguna culpa de les negociacions o els acords que prenguen l'empresa, en aquest cas l'Ajuntament i l'equip de govern. Únicament això. Molt bé, gràcies.
Bé, doncs, sí, senyora vicepresidenta, no? Bé, doncs, passem a la votació, a favor de la proposta. En contra? Abstenció? Bé. Doncs passem, bueno, n'hi ha que votar el punt número 2-3. Han parlat en la... en la, lo que es en la Junta de Portaveus, y daban pues, el tema de tindre las cosas claras y demanar la información que ustedes han demanat, pues la propuesta es deixar-ho sobre la taula y sin que n'hi ha que votar la, la propuesta. ¿Esteu tot a favor de deixar-ho sobre la taula? Unanimitat, entenc. ¿Vale? Bé, pues passem al punt número 2.4, que és l'estat d'execució del quart trimestre, bueno, anem a dir el punt 2.4 i el 2.5, que és l'estat d'execució del quart trimestre del 2014, del pressupost, donar compte, i l'informe de morositat del quart trimestre, donar compte també. Senyora interventora. Sí, es dona compte del compliment de les obligacions trimestrals de subministrament d'informació al Ministeri d'Hisenda del quart trimestre del 2014. La conclusió de l'informe d'avaluació és que complís amb l'objectiu d'estabilitat pressupostària i complís amb l'objectiu de la regla de despesa. Respecte a la, al subministrament d'informació al Ministeri de les mesures de lluita contra la morositat del quart trimestre del 2014, l'avaluació és que el període mitjà de pagament de l'Ajuntament de Silla és de 362 dies i el del Conservatori de Música de 1077. Bé. Moltes gràcies. Bé, doncs passem al... Sí? Sí, senyor Andrés. És que esta setmana hem vist una propaganda que tirava el Partit Popular dient que han sigut 4 anys de bona gestió i nosaltres pensem que si haurien sigut 4 anys de bona gestió estaríem complint la regla de gasto, estaríem d'alguna manera... No se sent? Estaríem d'alguna manera complint totes les lleis que el seu partit en el govern central ha aprovat per a que els comptes estiguin equilibrats en els pressupostos municipals. I no experimentem aquesta sensació, una sensació de mantindre's en l'aire, perquè quan a un li diuen que està pagant a 362 dies, la veritat és que no trobem que la gestió hagi sigut tan bona. Nosaltres no trobem aquesta positivitat, no? S'ha reduït, podem dir que s'ha reduït el deute perquè s'ha obligat, s'ha forçat a reduir el deute, podem dir que s'han pres algunes mesures, però no creguem que s'han pres ni les mesures necessàries per a complir tot allò que el seu partit en el govern central aprova per lleis per a que els pressupostos i les regles de gasto dels ajuntaments foren més equilibrats. Vull dir, vostès han seguit gastant per damunt de les possibilitats que podia gastar l'Ajuntament i no és que ho diga jo, ho diu el resultat de l'informe d'intervenció emitit per la interventora i només volia dir que no, sé, no és tan satisfactori i ens xoca que diguin que s'enarbolen de bona gestió quan realment pues, no ha sigut així. Molt bé, moltes gràcies, senyor Marcos. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bueno, senyor Andrés, el que li tinc que dir és que com a conseqüència de la de vostè no acceptar el pla d'ajust per el tema de pagaments a proveïdors, i ja és la principal raó de que estem pagant ara 300 i pico dies. O sigui, així com vostè sap, els proveïdors cobraren i n'hi ha 1.700.000 euros que es reté l'Estat per a pagar aquest deute que tenia l'Ajuntament. Entonces, el que estem fent és que, per què estem pagant a aquests dies? Pues perquè tenim un problema de tesoreria perquè ens estan retenint 1.700.000 euros. I és el principal problema. En el moment que en octubre-novembre se cancel·li aquest deute que diuen que té l'Ajuntament
En ese momento es cuando, a partir de ahí, es cuando podremos anar pagando a 30 días, como se está diciendo la normativa vigente. Fins a ese momento no podemos, porque, como usted sabe, 1.700.000 euros no disponen de tesorería para poder pagar todas esas facturas. Ni han facturas en cara que no entrar en el plan de pagamentos a proveedores, y porque hice entre 100 y pico días. Hice entre 100 y pico días porque si ni hay una factura del 2011 o 2012 que estiga pendiente y la empagatara, ahí se hace que la micha arribe 300 y pico días. ¿Vale? Ese es el principal problema. El problema es un problema de tesorería que es fa que no puguem pagar a 30 días. Lo primero que le ha dicho. No, eso no es un debate, eso es un. Bueno, eso es donar conter y punto. Yo sí que le voy a decir es que usted ha dicho que no cumplim res. Lo primero que ha dicho. Sí, usted ha dicho que no cumplim. Amén. Yo le he dicho a usted que no están cumpliendo. Vale, entonces lo primer que ha dicho la interventora es que estén cumpliendo la regla de gasto. No sé si usted lo ha sentido o es que no ha volvido a sentirlo. Estén cumpliendo la regla de gasto. ¿Vale? Entonces, estén cumpliendo en las leyes que fija el Partido Popular. Bien, pasemos al punto número 2. Bueno, y también decirle que cuando entraren debíem 6 millones y pico de euros en facturas y ahora estamos en 1 millón y pico de euros. Por lo tanto, algo habrem fet. Algo habrem fet. ¿Deixem dir-ho per rebatir-ho? No, no cal dir-ho. Quan li passen el llistat de les factures que siguin... Digueu vostè, pues. Bé, passem al punt número 2.6, que és el pai del Silvestre, la petició de suspensió, la resolució. Senyora secretària. La comissió informativa ha dictaminat la següent proposta de resolució. Primer, aprovar en relació amb la sol·licitud de suspensió temporal total de l'execució de les obres d'urbanització del Pai El Silvestre, formulada per l'agent urbanitzador la mercantil Silla Este SL, els següents extrems. Sotmetre a informació pública l'expedient de suspensió temporal total del Pai El Silvestre pel termini de 15 dies, mitjançant anunci al butlletí oficial de la província de València i amb simultània audiència pel mateix termini als propietaris i titulars de drets i deures afectats per l'actuació. Informar als interessats que una vegada finalitzat el tràmit d'audiència i resoltes les al·legacions presentades, els resoldrà per aquest Ajuntament sobre la suspensió de l'execució del Pai El Silvestre i els seus condicionants. Segon, fixar pel que fa a aquest Ajuntament els requisits i condicions per a l'aprovació de la suspensió de l'execució de les obres d'urbanització i que són els següents. Modificar l'adjudicació de les 17.186,14 unitats d'aprofitament corresponents a cobrament de les càrregues d'urbanització en terrenys en parcel·les lliures d'altres càrregues hipotecàries i, consegüentment, rectificar les parcel·les adjudicades número 722, 28, 29 i 30. Executar unes obres mínimes d'urbanització i executar una neteja general de les parcel·les, així com mantenir durant el temps de suspensió tot l'espai en condicions de seguretat, salubritat i ornat públic. Tercer, advertir a l'agent urbanitzador que l'incompliment descondicional dels establers en temps i forma suposarà la incoacció automàtica del procediment tendent a esbrinar si l'agent urbanitzador està incomplint o no les clàusules del contracte de desplegament i execució del PAI i, conseqüentment, es procediria a incautar la garantia constituïda per l'agent urbanitzador per fer front a les despeses d'execució d'obres mínimes d'urbanització necessàries per tal de solucionar problemes d'enllaços al municipi, valorades en 123.435,13 euros. Molt bé, moltes gràcies, senyor Valentín. Sí, muy buenas, señor alcalde. Nosotros, avanzando que estamos de acuerdo con la suspensión del Pai El Silvestre, nosotros lo que sí que queremos hacer es una reflexión, porque continuamente venimos con temas de paralizaciones, problemas de urbanización, tanto con el Racholar como el Altero 2. En este caso ahora tenemos la suspensión del Pai El Silvestre. Yo creo que, por lo menos, y creo que después de 3 años de este mandato y a punto de finalizar el cuarto, sí que sería necesario que hubiese un debate entre todos los grupos y hubiese, por lo menos, encima de la mesa una estrategia territorial de qué municipio es el que queremos, pero no solamente para los próximos 4 años, sino para los próximos 16 o 25 años. Porque nos vamos a encontrar una situación de suspensiones de PAIs
donde había unas expectativas de un número de viviendas que a fecha de hoy a este portavoz lo ha solicitado reiteradamente en este pleno, que si se le podía facilitar el número de viviendas previstas que había en cada uno de los desarrollos, no solo no con lo que el PAI preveía, sino con la tipología de vivienda que a fecha de hoy podemos tener. Eso no se nos ha trasladado y yo creo que sí que va siendo hora de que ese debate se produzca y se ponga encima de la mesa. Principalmente para que se le pueda trasladar a nuestro municipio y también porque haya, en la medida de lo posible, un consenso de qué estrategia territorial queremos tener para nuestro municipio, tanto desde el punto de vista del casco urbano como del desarrollo de los polígonos industriales y qué polígonos y en qué condiciones los queremos. Muy bien, gracias, señor Melero. Sí, nosaltres donar suport a la suspensió del Pai del Silvestre, com hem donat suport a la suspensió de l'Altero 2 i d'aquell que és del Ratxolar, exactament igual. Això sí, fent esment de que se li diga als propietaris, a la gent urbanitzadora en aquest cas, que compliquen les condicions que nosaltres diguem. Avui passava per l'Altero 2, pareix ser que han començat a fer alguna cosa en el tema del carrer de Joan el Caçador, a netejar la parcel·la, arreglar la rotonda, que estava feta un desastre, i això, que tinguin en compte aquests condicionaments i el nostre vot a favor per a facilitar a aquestes persones, que seria un error començar a urbanitzar ara una cosa que, no pot, que se quedarà allí morta i que no tindrà absolutament ningú sentit, només que el seu deteriorament. Molt bé, gràcies, senyor Antonio. Nosaltres no entenem la suspensió temporal d'algo que no s'ha començat a fer. Per tant, allí no hi ha cap inici d'obra, per tant, no s'ha de suspendre res. I per tant, en els dos últims, Ratxolar i l'Alteró, ja votarem en contra, perquè pensàvem que darrere d'una suspensió temporal anava una altra i anava una altra. En esta no entenem que se va suspendre allí, si no s'ha fet res. I, per tant, el que sí que entendríem és que si des de l'equip de govern o des de l'equip tècnic i a l'Ajuntament, des de plenàries, creu que la rotonda és imprescindible i la neteja és imprescindible, se l'ordena, marca de caducitat i en funció d'això venim al plenari. Perquè, si no, jo estic segur que aquesta suspensió d'ací a un mes o dos mesos o al pròxim govern que entra, al pròxim plenari que entra, tornarà a vindre altra pròrroga de la suspensió temporal adjudicada. Molt bé, moltes gràcies, senyor Andrés. Sí, volem fer una menció en un dels apartats de l'article 47 de la Constitució espanyola diu: «Los poderes públicos promoverán las condiciones necesarias y establecerán las normas pertinentes para hacer efectivo este derecho, regulando la utilización del suelo de acuerdo con el interés general, para impedir la especulación». Vull dir, i queda clar i queda patent que Silla no necessitava urbanitzar el Silvestre i n'hi hagueren uns responsables polítics que varen decidir que es tenia que urbanitzar i se tenien que fer més vivendes de les que els veïns de Silla necessitaven. Per tant, no estigueren complint l'article 47, o per almenys en esta part, I com a resultat tenim el que han dit els companys abans. Tenim el Silvestre, tenim l'Alteró, tenim el Ratxolar i no n'hi ha més perquè no tinguem més temps. I és una observació que fem, no? Perquè se tenia que construir quan realment no n'hi havia demanda i a la vegada pot ser que tinguem al voltant de 1.000 vivendes buides ara mateix en el nostre municipi. Tampoc velarem perquè molts veïns se quedaren a viure així perquè l'increment dels preus de les vivendes forçaren a moltes persones a que tingueren que comprar-se la vivenda en altres pobles perquè estaven molt més barates. I a partir d'ahí tenim els resultats que tenim. Per lo demés, és un punt en el que hem de fer la nostra crítica objectiva, és objectiva perquè no participarem,
I al no participar, pues, tenim l'objectivitat de veure-ho des de fora, no? Quin ha sigut l'error. I s'abstindrem per a que per lo menos, pues, aquestes actuacions de neteja i de intentar deixar-ho més o menys decent, pues, tinguen realitat. Molt bé, moltes gràcies, senyor Ivan. Gràcies, senyor alcalde. Bé, nosaltres votarem a favor, com hem votat a tres qüestions similars, com va ser el tema del Ratxolar i demés. El model de poble que tenim és el que s'aprovà fa molts, moltíssims anys. I el model econòmic que ens ha portat a aquest poble que tenim, doncs segurament no són responsables els que estem en aquest plenari. I segurament qui aprova el model tampoc és responsable perquè no sabia el que anava a passar. Una cosa que tenia clar l'Ajuntament. L'Ajuntament no pot influir en el preu dels terrenos, en les urbanitzacions. Té que regular, té que procurar que tot sigui legal i ara que les coses venen tortes, té que procurar que el benestar del poble estigui per davant. Què vol dir això? Pues que les parcel·les estiguin netes, que tot estigui en ordre, que no hi hagi ningú problema, però res més. És que no podem fer res més. És a dir, la normativa d'avui en dia, o el que comentaves tu, per exemple, Andrés, del tema de la Constitució, tots tenen dret a una vivenda digna, per supost. Hi ha una sanitat digna, per supost. Hi ha mil coses més dignes, per supost. Bueno, políticament això és inconcebible. Avui en dia. És el silvestre diferent al Ratxolar? Sí, allò està urbanitzat, el silvestre, doncs no. Tenen que deixar-ho, però és que estem dient que necessiten el silvestre o el Ratxolar quan hi ha en silla. Mil vivendes no, buides no, n'hi hauran menys. Però n'hi hauran un bon grapat de vivendes abandonades, que són niu de rates, niu de misèria, niu de tot, evidentment. Què és el que ha de fer aquest Ajuntament? Polítiques reestructurant el centre del poble. No falta construir més quan estem disminuint en població. I si és l'objectiu d'això? Per què volem el silvestre, el Ratxolar o qualsevol altra urbanització gran per donar vivendes quan el centre del poble està plegat de vivendes que es poden ocupar, rehabilitar i acondicionar? Això és la qüestió. El parc urbanístic d'aquest poble, el futur d'aquest poble, no està en expandir-se, sinó en reconstruir-se. Això és el que hi ha de plantejar-se. Però, clar, les persones que tenen allà unes parcel·les, unes expectatives, creades per un sistema que era irreal, necessiten una solució. I, per tant, la solució que hem de donar-nos és d'aquest que estem així ara. I fem dues coses. Fotre-los i dir avancen el carro o ser conseqüència i dir, mira, això no va anar a ningun lloc, l'Ajuntament sap que ahir no va construir ningú res, per tant, vostè ha de sentir la parcel·la, vostè tingui en condicions, si vostè no ho fa, nosaltres li ho farem i li cobrarem, i a partir d'ahir ja parlem. Però, evidentment, este poble necessita un ordenament urbanístic nou, diferent i adequat a les circumstàncies actuals. I això és responsabilitat de no este plenari, perquè ja pràcticament està acabant la legislatura, però del que vinga. Adaptar-se a les circumstàncies. Però adaptar-se a les circumstàncies no vol dir que hagin de fotre els del Ratxolar perquè tenien allò ballat i demés, els del Silvestre perquè tenen que... No, a veure. Està clar que hem de defensar els interessos generals, però no fastidiar a les persones que s'han vist involucrades en aquesta voràgine que ha sigut una especulació, una bombolla, un cubigau. Intentem consensuar tots els processos. I així hi ha gent que està votant a favor del silvestre quan estava votant en contra fa dos plenaris del Ratxolar. Doncs és la mateixa circumstància, la mateixa, idèntica. És la mateixa. Uns i altres, uns han pagat més, altres menys, però les circumstàncies són les mateixes. Expectatives negatives. I n'hi ha que tindre visió de futur i visió de govern. Tots els que estem així, en algun moment donat, volem governar. Què volem? Un poble mort, escampat, brut, sense urbanitzar, o un poble consensuat entre tots? Jo voto per el segon. Vote per el segon. I escolta, això no vol dir que cada un faci el que vulgui, eh? Si un té una parcel·la bruta o té un problema urbanístic, a la llei. Però siguem conseqüents.
Si ho han trobat, el mínim que podem fer és solventar-ho. Solventar-ho, donar facilitats als ciutadans i als veïns, a tots els que representem i als particulars per lo que s'han trobat. I a partir d'ahir, a veure com ho solventem. Però no n'hi ha més solució. No podem anar contra un propietari que tenia un camp i li diuen que valia 1 milió d'euros i ara no val ni 1.000. Perquè és absurde. No podem dir construir que vostè 200 vivendes quan hi ha 500 en el poble per habitar. Confluïm. Fem este poble millor. Rebretem el centre. Els pisos buits. Per ahir ens troben on vulguin. Però tampoc anem a sacralitzar ara els que estem per fora perquè no són responsables en part del que està passant. Per tant, nosaltres votem a favor de la proposta, com han votat a favor de totes les pròrrogues que s'han demanat, urbanístiques, perquè no s'ha tractat de fotre els veïns, sinó que compliquin la legalitat i que si demanen una pròrroga, que la facin bona. I això és l'objectiu, ni més ni menys. Molt bé, moltes gràcies, senyor Isidro. Sí, bona nit a tots. Vull començar agraint la coherència de, en este cas, del Partit Socialista i del Bloc, perquè continua votant favorablement les suspensions i coincideixen les valoracions i les valoracions de l'equip de govern. Continua en l'agraïment en Esquerra Unida, que en un moment determinat ha votat en contra a 3 suspensions i ara vota a favor la del Silvestre. La del Silvestre té 2 qüestions que la fa distinta de les altres. Una qüestió jurídica principal que fa que incoem nosaltres, l'Ajuntament, on li diguem davant de la demanda de la suspensió, li diguem que les 17.000 unitats d'aprofitament que existeixen, que provenen del el canje en terrenos, que les traguen de les pastilles que són propietaris, el propietari majoritari, per a que no tinguin més càrregues que les càrregues urbanístiques. Què és el que estem buscant? Estem buscant que es garantisse que les propietats dels veïns de Silla, que tenen allà propietats abans solars i abans camps, que ara s'estan convertint en solars posteriorment al procés de la reparcel·lació ja inscrita, que en aquests moments tinguin les seues parcel·les ja sense ninguna càrrega urbanística, només que sense ninguna anotació preventiva marginal en el que són els títols de propietat, només que les càrregues urbanístiques. Dit això, tot el que més és recurrent, efectivament. Jo penso que en el Silvestre, com bé estava dient el company del grup socialista, en el Silvestre els temps ens han agarrat millors. Per què? Perquè el propietari dels terrenos no ha invertit en diners, no ha pagat en diners. Majoritàriament, el llaurador de Silla ha pagat en terrenos, de tal manera que no s'ha tingut que descapitalitzar. N'hi ha drames en altres polígonos on el llaurador ha tret préstamos per pagar la urbanització i en aquests moments té un solar que no val ni siquiera, perquè no té mercat, ni siquiera els costos d'urbanització. I té un préstamo, una parcel·la hipotecada, i no té ningú que li la compre i molt menys no n'hi ha demanda ni possibilitat de construir. Els temps han anat millor en el Silvestre, s'ha pagat en terrenos, en aquests moments no s'ha ficat ni un gallet d'obra i tenim la reparcel·lació, que són els papers més importants perquè converteixen els camps en solars, ho tenim acabat. Dit això, és el mercat. El mercat serà el que marcarà l'escomençament d'aquesta urbanització. I per tant, senyor Navarro, se suspendrà tantes vegades com el mercat vulga, no com vulga un grup polític. Hasta que arribi un grup polític que deixi la raó en un puesto i distinta al sentit comú i agarre i obliga a que s'urbanitze i que se creen solars en servicis que tenen que pagar els propietaris, no se sap molt bé per què. El mercat, la demanda, és la que diu quin és el moment. Ara nosaltres no podem fer res més, l'Ajuntament no pot fer res més. Que vostè creu que diu que va votar en contra perquè se tenen que fer més coses, bueno, no m'estranya de vostè, no m'estranya en absolut, però li dic que nosaltres en aquests moments creiem
que estem en una situació idònia per a una suspensió i per això la portem a este plenari. En el condicionant, indudablement, de les obres mínimes que se tenen que fer i en el condicionant, indudablement, de que aquestes de 7.000 unitats d'aprofitament queden exemptes de les parcel·les que sí que tenen altres càrregues, a més de les urbanístiques. Són parcel·les hipotecades per qüestions mercantils de l'empresa en altres qüestions. Molt bé, gràcies. Comença la segona roda d'intervencions. Sí, senyor alcalde. Nosaltres tenim clar per què votem a favor en el tema de la suspensió del Pai del Silvestre i principalment, senyor Ivan, perquè considerem que nosaltres no volem tindre ningú polígon fantasma en el nostre poble per els costos que suposa de mantindre el mateix ajuntament. I com bé deia el regidor d'Urbanisme, el Pai del Silvestre està en unes condicions que permet d'alguna manera plantejar una suspensió des del punt de vista dels interessos de municipals, de l'Ajuntament. I també sabem per què votarem en contra en la suspensió de l'Altero 2, perquè nosaltres no consideràvem acceptables les condicions que s'estaven plantejant en el tema de la urbanització del carrer de Joan el Caçador. No volien ninguna ampliació de termini més perquè les consideraven d'urgència. I la prova la té vostè que a data d'avui i aquest carrer continua sense estar urbanitzat. I també, perdona, estic parlant de l'Altero 2, i en el Rajolar, les condicions que nosaltres no volíem o que consideraven que no eren les òptimes era per el que s'estava pactant en com anava a quedar la urbanització del mateix parc. Per tant, nosaltres tenim criteris tècnics, tenim criteris econòmics i també tindrien criteris de sostenibilitat per al mateix ajuntament. I per això en una anem a votar a favor i en les altres hem votat en contra. Molt bé, gràcies, senyor Melero. No, nosaltres simplement explicitar que mantenim el criteri exactament el mateix en tots els espais, amb el benentès que demanem que, el que ha dit abans, que les condicions se complisquen, però n'hi ha que beneficiar, evidentment, al poble, que és la nostra obligació, però tampoc és la nostra obligació perjudicar a ningú veí d'aquest poble en la mesura en què les nostres accions ho puguin impedir. Molt bé, moltes gràcies, senyor Antonio. No sé per què posen vostès els veïns per al mig. De veritat que per adornar-se a la votació no fa falta soltar ningú discurs sentimental de poble. Que vostè no s'estranya o s'estranya del que nosaltres votem, de veritat que no es preocupa, senyor Isidro. Nosaltres votem i punt, i decidim per nosaltres. Mire, se pot suspendre algo que està en marxa. Algo que no està en marxa no se pot suspendre. I no se ho diguem nosaltres. Se lo diu el mateix que fa l'informe. Esta PAI no s'ha començat res. Per tant, no se pot suspendre algo que no s'ha començat. El mateix inici de la suspensió carreix de sentit. És que nosaltres anem a aprovar-li la suspensió perquè va netejar la parcel·la. Este plenari ve aprovant suspensions i entre les quals va la recomanació de neteja de la parcel·la des de fa 2 anys. I uno no té més que alçar-se, anar-se a l'Altero i mirar les parcel·les i veure com estan. Per tant, el que aprova o deixem d'aprovar després poca funcionalitat té. No se va contra els veïns. Si un se llig directament els informes, veurà que ni s'ha començat res per a poder suspendre i el que nosaltres li diem és que si hem d'anar a la suspensió, se pot anar per 2 camins. Uno és, jo li dono a vostè la suspensió si fa això, que és el que vostè es planteja. I nosaltres li diguem no, vostè neteja, fa la rotonda i després li donaré la suspensió. És al contrari. Perquè si no, ja li dic jo que d'ací a uns quants mesos tornarà a vindre la pròrroga de la proposta de suspensió d'este PAI. Molt bé, gràcies. Senyor Andrés. Sí, gràcies. Senyor Ivan, en tots els meus respectes, diu vostè que això se ho havíem trobat, ni que vinguera de la Revolució Francesa, això se ho ha trobat la democràcia i els partits que han anat governant o que més han iniciat projectes d'urbanisme en el nostre municipi. O sigui, té noms i apellidos i coneguts, no? O sigui,
no es que venga eso de antes de la Guerra Civil, eso es posterior, posterior a la transición y por lo tanto es moderno, es vivo. Y en referencia a lo que dijeron, bueno, se ha especulado, no habían podido hacer res, ¿no? Bueno, el artículo 47 es muy claro, ¿no? Los poderes públicos promoverán las condiciones necesarias y establecerán las normas pertinentes para hacer efectivo este derecho, regulando la utilización del suelo de acuerdo con el interés general para impedir la especulación. Si ni algo que tenga que frenar la especulación, si ni algo que tenga que dejar de promover cosas que no van a ser necesarias y que no tienen demanda, y si ni algo repetís que tenga que impedir la especulación, eran los poderes públicos. No era el veí del carrer San Vicente que tenía que venir a decirle al urbanizador no construisques, eran los poderes públicos. Y a partir de ahí yo volía decir que nosotros es mantenimos en la mateixa postura, a diferencia del señor Valentín, nosotros en el Racholar varem votar en contra, en el Altero varem arribar a un acord per a motivar una execució forçosa, crec que segueix així, no? En el Altero varem motivar una execució forçosa de la fiança, no? Varem arribar a un acord d'aquest tipus, però clar, nosaltres venim així a decrets i resulta que vostès en decrets ja estan fent devolucions de fiança en el Altero. Decret 1314/2014 del 24 de novembre, devolució de fiança de 3.000 euros a l'agrupació d'interès urbanístic de l'Altero 2, que després ho raonarem en control i tal. Però jo crec que arribarem a que el que nosaltres proposàvem i esmenàrem era un procediment molt llarg, molt costós, i arribarem a un consens en el qual en el PAI de l'Altero 2 sí que anàvem a fer efectiva i seguir pública, sí, o sigui, se pot veure en el pleno, una execució forçosa, quedarem així, no?, per a este PAI en la fiança de l'agrupació d'interès urbanístic. Nosaltres ho tenim molt clar, no? Una cosa tenim clara. Silvestre no es pot quedar com està. És un vot de bona voluntat, no? Abstindre's i dir, bueno, más vale perder que más perder, no? Perquè així, al final, el que fiquem en pràctica en les previsions urbanístiques del nostre municipi és que avui estem votant així o voleu que votem a dir más vale perder que más perder, però sí que n'hi hagueren uns mals previsors, n'hi hagueren uns mals gestors i unes persones que se votaren a la torera l'article 47 i les responsabilitats polítiques que tenien en el seu moment. I a partir d'ahí nosaltres es mantenim en el RQR. O sigui, vostès que ho saben bé, facin el que creguen pertinent. Nosaltres sí que vàrem esmenar l'Altero 2. Per què? Molt senzill. Perquè l'Altero 2 ja n'hi ha gent vivint, ja n'hi ha un carrer on hi ha gent vivint i és un carrer que no compleix les normatives de previsió de riscos i incendis. I incendis no el compleix, sí, sí, no el compleix, i per això vàrem arribar a un acord d'execució forçosa. En el Racholar votarem en contra i en el Silvestre, perquè està en un estat pèssim, anem a abstindre's, però repetim, s'abstindre's per dir més vale perder que més perder. Gràcies, senyor Ivan. Gràcies, senyor alcalde. Bé, en primer lloc, agraeix al senyor Valentín Mateos que se dirigisca una proposta del govern a mi, perquè dona la sensació de que més o menys som el seu de govern. Està molt bé. La veritat és que un està satisfet per això. Mira. En vez de contestar a l'equip de govern, ens contestem nosaltres. Perfecte. Bona senyal. Anem per bon camí. Segon lloc. Bé, totes les suspensions de pais que estem portant a terme, no se trata del poble contra els propietaris ni res per l'estil. És a dir, aquest equip, quan votava la suspensió del Racholar 2,
No votar que no se fes el carrer Joan el Caçador, que s'ampliara la part que n'hi ha darrere del Jacinto 2, perquè la gent ho sàpiga, aquest carrer. No votar en contra, estem a favor. És més, si governàrem, això es faria sí o sí. I les parcel·les estarien netes sí o sí. I les parcel·les que ara estem aprovant, que se suspenen, que són les del Silvestre, estarien netes sí o sí. I la proposta urbanística per a aquest poble no seria expandir-se, seria reconcentrar-se dins del poble, perquè són 1.000 habitants menys que fa 3 anys. Com anem a expandir-se si són menys? Intentem rehabilitar el centre del poble, els barris que tenim, intentem fer més poble, més pinya. Aquesta és la proposta que tenim. No vinguem dient el que no és. No som especuladors, no volem ni mucho menos. El que tampoc volem fotre és a gent que té una perspectiva, té un camp abandonat o té una parcel·la que tenia que tal, què fem fotent-lo? Pregunte. Ell no va prendre finques en moltíssims anys. Això ha canviat moltíssim. Siguem sincers, siguem honests. I no pensem en el futur immediat, no pensem en les eleccions que són d'aquí 3 mesos. Què és el que està pensant tot el món en aquesta taula? Per cert, menys el senyor Romero de Compromís, que estigui en el mateix criteri. No siguem en el mateix, en la mateixa història. Venen eleccions i ara tot el món és a part del poble, tal. Ja està bé, home. El pla urbanístic, senyor Andrés, s'aprova l'any 92, té modificacions, s'exposa al públic i ningú se preocupa. Se preocupa que té una parcel·la que li pugui interessar, se preocupa que té un pis que pugui comprar i al final acaba com acaba. Està ben fet? Segurament no. Però no siguin crítics. N'hi ha que donar solucions. Solucions. I la solució no passa per fotre els del Silvestre, els del Ratxolar, els del Molí de Magalló, no. Passa per donar solucions a la gent. Què vol la gent del poble ara? Pisos baratos i demés? Escolta, fem polítiques de rehabilitar el centre del poble. Fem que les vivendes que estiguin buides estiguin en marxa. Però això no passa per fotre a la gent del Silvestre. No té res que veure una cosa a l'altra. El que vostès fan és oportunisme polític. I com venen les eleccions, doncs ala, tots han fet el pit. I ja està. I ja està. Ah, vostè se riurà molt, però així no l'anirà, ja veurà, segur. ¿Vale? Per tant, este partit socialista vota a favor de la suspensió, perquè no vol perjudicar els interessos d'uns propietaris que no van tindre una solució viable en molts anys. I la seva política urbanística per al poble és fer més poble del que n'hi ha, perquè són menys habitants i n'hi ha més vivendes buides. Li queda clar a tot el món? Pues a partir d'ahir, cada un que diga el que vulgui i el que pense. Cada un que diga que vulgui el que pense. Vostè no m'ha de tallar, senyor Andrés, m'ha de tallar el senyor alcalde. ¿Vale? No es faig la tisserota, que és molt impertinent. No se riga, molt impertinent. No serà alcalde en la vida. No ho sap, siguent així no serà alcalde en la vida. Per tant, relaxes. No magnifique, no mentisca i no enganya la gent del poble. ¿Vale? Perquè la gent està farta de mentires. ¿Li queda clar? Vale. Votem a favor de la proposta i que quede clar quina és la postura dels socialistes de Silla en... Per al·lusions m'acaba de dir mentiros este home. Pobre. Este senyor m'ha dit a mi mentiros i m'ha dit que estic mentint al poble, per al·lusions tindré que poder rebatre. Ah, però si així se passen tots en plenari. Anem a veure, anem a veure. Senyor Andrés, va, no... Senyor alcalde, si vostè per què li va votar a favor? No va donar-me... Che, vostè té ganes de lío un pleno tranquil? Sí, no, ganes de lío ningunes, ganes de lío ningunes. Lo que pasa es que esta persona m'ha dit a mi ara mateixa que soc un mentirós. I jo vaig a dir-li que soc mentirós i que soc arruïnat el poble de Silla. En el siguient punt, en el siguient punt... Jo li diré qui és que ha arruïnat el poble de Silla i jo li diré qui és este senyor, perquè no me torni a dir mentirós a mi. Pues en el siguient punt vostè vol lo que diu lo que vulga. Perquè aquest senyor segueix regidor d'Hacienda i senyor Andrés, vale ja, no ha ficat mai la mà en la vida, en el Ajuntament. Met, deixem que me defenga. No, no, pues en el següent punt, vostè diu el que vulga. Bé, bueno, encara no havia acabat, és que li passa ja el temps. M'ha parat. Jo, perdona, jo no he ficat mai a la vida en ningun lloc, que te quede molt clar. Mira, vostè ha endeudat el poble, vostè ha endeudat el poble per dalt del cap. S'acaba la intervenció, no me faig quidrar-lo a l'ordre i li fica una targeta groga. Senyor alcalde, li fa que m'hi ha la paraula. Ah, és que... Menor la
favor, un pleno... No, es que un pleno tranquil, pues ustedes tienen ganas de hacer a un circo. Y eso no es. Ya está bé. Si d'ací a final de legislatura anem a votar d'esta manera, pa qualsevol punt, en punts tranquils, que vinga de avui que ho veig. Un pleno que en 5 minuts tenia... Un punt que en 5 minuts tenia que haver acabat. En 5 minuts. I estem així mitja hora pegant-li voltes al l'ano. Home, per l'amor de Déu. Per l'amor de Déu. No té la paraula, estic parlant jo. No té la paraula. Ai, s'aixina. Home. Sí. Ni a favor ni en contra, encara que votara en contra i seria la proposta. Encara que votara en contra i seria la proposta. Sí, home, sí, no, sí, home, sí. Sí, no és, sí. Acabe, sí. Siga sí, el que se passa del temps, senyor Ivan. Demani disculpes si he interrompit el plenari, ¿vale? Però jo no consentic aquesta actitud. Que algú me talle, que no siga vostè, que és el president del plenari, no consentís, ¿vale? I pense que això no pot seguir així de ser les eleccions. Pues per això ho he tallat. ¿Vale? I per això ja li he donat una advertència. Tenia jo la paraula, i vostè me l'ha tallat, bueno, me l'ha tallat perquè l'ha tallat ell, i crec que és inconcebible. ¿Vale? No vaig a fer més circo. Jo no estic així per fer circo, sinó per fer poble. Hasta que faci el que tinguin que fer. Però pense, senyor alcalde, que ha de ser més estricte i més dur en aquest tipus de coses. Pues perquè això és impresentable. Pues per això voto tot la primera, sinó que... Bueno. El senyor Isidro, acaba vostè. Sí, agrair els vots favorables per a poder tirar endavant esta qüestió, esta acció de govern. Dir que això no val, aquestes mocions no valen per a aquests enfrontaments estèrils, que no ens porten a ningú puesto. Dir-li que tampoc ens valen per recapacitar sobre el model de poble que volem, perquè això se feu en l'any 2004 en la revisió del Pla General i se tornarà a fer quan toque. Jo crec que tenim Pla General per molt de temps i molt menys per una modificació constitucional en matèria de vivienda, no? Que ja és l'últim que tenim que sentir així. Per tant, res, agrair els vots favorables i a qui ens dona l'abstenció, dic-li que recapacite, que seguisca els informes i que no passa res. Nosaltres estem per explicar-ho tantes vegades com sigui necessari. Molt bé, gràcies. Passem a les votacions. A favor de la proposta, abstencions, en contra? Bé, queda aprovada la proposta. El punt número 2.7, conveni Necovidrio, renovació del conveni, senyora secretària. La comissió informativa ha dictaminat la següent proposta d'acord. Renovar l'adhesió del municipi de Silla al conveni marc que es va signar entre la Generalitat Valenciana i l'entitat Ecovidrio en data de 5 de maig de 2014. Manifestar que l'Ajuntament de Silla coneix el contingut del conveni marc signat entre la Generalitat Valenciana i l'entitat Ecovidrio i accepta les condicions reflectides en aquest document, el qual forma part inseparable d'aquest acord. Facultar a l'alcaldia per assignar el protocol d'adhesió al conveni marc subscrit entre la Generalitat Valenciana i Ecovidrio en la modalitat de gestió integral de la recollida per part d'Ecovidrio, qui haurà de realitzar les operacions de recollida i transport de residus d'envasos de vidre, així com també el manteniment, la neteja i reparació dels contenidors tipus iglú. Molt bé, moltes gràcies. Sí, senyor Valentín. Volia fer era saber si dins del conveni, quan se tenia que signar, si se podria incloure alguna clàusula d'increment de punts de replegada i també d'increment de la mateixa freqüència pels problemes que s'estan produint en alguns llocs. Sí, el problema és que al poble tenim assignats uns contenedors i des de que el que falta a Nic intentant reclamar-ne més. O sea, i el tema de la recollida, pues n'hi ha vegades que tarda en vindre la recollida i ens toca estar pendents i avisar a l'empresa. O sea, és una deficiència que han trobat perquè la gent, n'hi ha gent que vol reciclar i n'hi ha moltes vegades que no pot, però tenim uns contenedors assignats al respecte i és moltes vegades el problema que s'estan trobant. Sí, jo volia fer una pregunta en el mateix sentit. N'hi ha una llei que diga per a tants número d'habitants n'hi ha un número de contenedors o una sèrie d'estàndards? Els que ens han portat a nosaltres, o sigui, a nosaltres ens porten
tants per habitant i a partir d'ahir ja és els que nosaltres intentem recabar més per al poble. I finalment preguntar-li, només per a que la gent s'assabenti també, té algun cost aquest conveni per al poble? És tot el contrari, recibim una quantitat de diners per el tema del reciclatge. Estava Vicent, on t'acabes? Ah, bueno. La pregunta, bueno. No, no, pregunta. Che, Andrés, també. Xau més d'escara, senyor. Che, menys mal que ho han vist. Che, no pregunte. No tenim res que preguntar. No m'ho has dit tu primer? Per educació he dit que parli primer i vostè m'havia vist a mi primer. Estàs nerviós, Andrés? Relaja't, home, relaja't. Però és que este... No, és que jo avui he vingut així, no sé què s'ha pres, no sé el bocadillo que s'haurà menjat. Que nosaltres tenim que defendre. Però és que... No és qüestió de defendre, que se tenen que defendre són vostès. Que són vostès els que tenen moltes qüestions que defendre que han fet en el passat. No nosaltres. Com anem a estar nerviosos nosaltres? A veure, senyor Andrés, no sé quin bocadillo, què portava el bocadillo que s'ha menjat per vindre avui. Ho dic així de clar. Jo dic així, de clar, estem fent preu. Mira, senyor alcalde, jo no m'he menjat ningú bocadillo per vindre així. Jo quan vinc així el que faig és informar-me bé de tot el que estic dient. Molt bé, molt bé. A veure, li estic dient, estem fent preguntes. Les preguntes no van per ordre de regidor, van per el que alça el braç. I el senyor Vicent, quan estava parlant, el senyor Melero m'ha alçat el braç i li dic, ara li dono la paraula. I vostè ha votat i ha començat a parlar. Per això, per deferència, li he dit al senyor Vicent que tenia la paraula i vostè s'ha ficat com un energúmeno. Vostè s'ha ficat com un energúmeno i el senyor Vicent li ha cedit la paraula a vostè i vostè ja ha dit, no vull parlar. Un pleno tranquil, senyores i senyors, tu, un pleno tranquil. I vostè té unes ganes de guerra avui que jo no m'ho explique. Li ho dic sincerament, li ho dic sincerament. Però bé, no vol preguntar, no pregunte. Senyor Vicent. Moltes gràcies, senyor alcalde. La pregunta anava a col·lació de lo que estava, no sé si ha sigut el portaveu de Compromís que estava dient si tenia algun cost i vostè ha dit no, tot el contrari, el que té és un benefici que redunda en l'Ajuntament, etc. En les xarxes de comunicació que n'hi ha per al poble he vist que de quant en quant estan robant contenedors d'aquest tipus i la pregunta és i aquests contenedors que la gent lleva, després es reposa l'empresa. Ens descompta aquests diners del benefici que ens reporta el Covidrio? Sap vostè alguna cosa d'això al respecte? O bé va reposant tant si quan facin falta? Pues ahí sí que me pilla ahí, li ho averiguaré i li contestaré la pregunta. Senyor Andrés. Pues ho tenen així, no, el que demostra és que no s'han llegit el conveni en Ecovidrio perquè així ho tenen perfectament, si se reposen els vidres, si s'encarreguen de netejar-los o si no. L'empresa... No està parlant des de vidres, està parlant des de ferro. Des de ferro, molt bé. Però ell m'ha preguntat des de ferro, Ecovidrio és de plàstic. Ecovidrio és de vidre. El contenedor del vidre és de plàstic. És de plàstic i si es reposen. Sí. És que furten es reposen. Però el senyor Vicent Saragossa m'ha preguntat per els contenedors de plàstic, de ferro. No té res que veure en Ecovidrio. És el que li vull dir. Són de cartó. No té res que veure en Ecovidrio. Ecovidrio és de cristal. Ecovidrio és de cristal, per lo tant, vostè li pregunten si és que han furtat, que n'han furtat de cristal, es reposen? De cristal no n'han furtat. Han furtat els de ferro per poder vendre-los a la xatarra. A la pregunta que anàvem. Han entrat vostès a la pàgina d'Ecovidrio? Jo tots els dies quan m'alça, senyor alcalde, el primer que faig és entrar a la pàgina d'Ecovidrio. No, és que fica ja a dir coses... Vostè s'ho prenen a cachondeo, vostè s'ho prenen a cachondeo, però jo no. El tècnic és el que entra... Però jo no. Vostè s'ho prenen a cachondeo, però jo no. El tècnic és el que entra... Vostè permet que aquesta persona conteste quan vol, però nosaltres no podem contestar. Vostè permet unes coses que ens sentim discriminats
els regidors d'Espanya 2000, com els van discriminar la legislatura passada el Partit Socialista, i que obtingueren més resultats per aquesta discriminació que vostè practiquen. I no passa res, el poble ho decidirà, com vostè diu, senyor Cuenca. I a vostè l'ha posat on el tenia que posar en el seu temps. I al Partit Socialista també el posar en el seu temps... Mire, on el tenia que... mire si li tallen la veu, que vostè en este pleno està dient el que li dona la gana. I ja sí que li vaig dir, si a partir d'ara, d'ací a final de legislatura, tots estos plenos, que són super tranquils, va vostè revolucionar-los, no ho vaig a consentir. Això li ho dic jo. No li vaig a tancar res, no li vaig a tancar l'or. Ah, jo no sé avui com ha vingut així. Però és que no l'entenc la seva actitud avui. Menos mal que no sóc l'únic que està així en el plenari. Jo no l'entenc la seva actitud. Sentint tot món, no l'entenc. No l'entenc. Bueno, alguna pregunta més? O passem a l'ordre del dia. Al punt. Senyor Valentín, té alguna intervenció? Alguna intervenció al respecte, senyor Antonio? No, nosaltres simplement dir que... Disculpe, senyor Navarro, disculpe, senyor Melero. Gràcies. No, simplement dir, també en el mateix sentit que la pregunta que li fèiem abans, que simplement que a l'hora de signar el conveni que tinguem en compte la llei, si n'hi ha una sèrie d'estàndards a l'hora de posar contenidors per número d'habitants o contenidors per distància. Jo tinc que ser-li sincer i desconec la llei, però sí que li demanaria als tècnics que demanaren que en el conveni que signem, que tinguem en compte d'aquesta avinentesa, sobretot perquè n'hi ha llocs del poble on jo no he detectat que hi hagi cap problema, però pareix ser que sí que n'hi ha altres en els quals s'acumula el número de vidre i pareix ser que n'hi ha problema, però que se tinga en compte això i nosaltres, igual que farem en l'anterior conveni, donarem suport a aquest cas. Molt bé, gràcies, senyor Antonio. Lògicament, primer, animar a nuestros vecinos a que lógicamente reciclemos el vidrio, eliminamos contaminación y ya en lo de los beneficios, yo creo que, salvo que usted me desmienta, yo el contrato que vamos a firmar no nos da ningún duro, salvo que nosotros seamos los que recogemos el vidrio, porque de las dos modalidades que hay, sí que deberíamos saber cuál es la modalidad que estamos aprobando, si es la... Es decir, es verdad que tal como está la ley no tenemos opción, puesto que hay un convenio marco de la Generalitat y hemos de entrar en ella. Es decir, ese debate no existe. Por lo tanto, toca entrar ahí. El segundo sí que sería interesante en que todos los ayuntamientos, que al final somos los que vamos a ir a firmar ese convenio con la Consellería, con la Generalitat, sí que deberían, de alguna manera, a través de la Mancomunidad o como fuese, ponerse de acuerdo para que reivindicar una serie de mejoras en el servicio, desde recoger los contenedores y la reposición de contenedores y actualizarlos. El municipio crece, lógicamente hay que actualizar esos contenedores. Eso no aparece recogido en ningún sitio. Y sí que es verdad que debería de ser, nosotros se lo trasladamos porque es imposible que tenga el convenio, pero lógicamente ha de ser una reivindicación que usted junto con otros alcaldes deberían de llevar para que después la Generalitat lo marque en ese convenio que al final firma con Ecovidrio. Y, en segundo lugar, nosotros no entendemos, creemos que el criterio o que el convenio que usted va a firmar y que nosotros le vamos a delegar no tiene compensación económica, salvo que lo variemos. Pues ahora nos lo dice y así no establecemos un debate inútil. De todas formas, tengamos compensación económica porque lo recogemos nosotros o no lo tengamos porque lo recoge la otra empresa o vamos a medias, sí que debemos de animar a nuestros vecinos a que reciclemos y aquellos contenedores que le reclamen en la zona, sobre todo de ocio, que se pongan para poder solucionar este problema. Nosotros votaremos a favor, lógicamente. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Andrés. Hola, pues res. Lo que, quan te di lo de la pàgina, quan te di si havien entrat vostè a la pàgina, és perquè, per lo vist, lo que al senyor Vicent li importa quatre pepinos, per a nosaltres és molt important, no? I és que aquesta pàgina en la qual la Generalitat Valenciana ha firmat un conveni, que és l'empresa Ecovidrio,
solo emitís en español, catalán, euskera y galec. Y obvia el valencià per totes aquelles. Y obvia el valencià. No ni ha traducción en valencià en ninguna de las páginas de esta empresa. Vull dir, la Generalitat Valenciana firma un conveni en esta empresa y cuando entres a la página no puedes llegir en valencià. Pero per lo vist es motivo de risa y es motivo de discusión porque no importa. Pero a nosotros sí que nos importa y mucho. Perquè nosaltres defendem les senyes d'identitat. I quan entrem a una pàgina i veiem que és una pàgina d'àmbit estatal i no té reconegut la nostra llengua com a tal, per a nosaltres és important reivindicar. Per a altres no, però per a nosaltres sí. Entrant en relació al conveni en el marc de la Generalitat en Ecovidrio, podríem dir que dels acords i en la clàusula cinquena dels compromisos de les entitats locals i els consorcis són els següents i que aquesta empresa incompleix el número 3, el número 5, el número 6 i el número 7, que és prestar i velar perquè es preste adequadament un servei de recollida selectiva de residus d'envases i vidres. Tenim fotos, tenim testimonis, tenim fotos i testimonis que asseveren que no recollen en temps ni en forma els vidres del nostre municipi. Per tant, estan incomplint el conveni. Se l'ha oblidat al senyor Navarro remarcar que este conveni que tingué una reducció, este conveni que va fer una reducció del gasto de 19.920 euros en l'empresa i que votarem tots per unanimitat en el principi de legislatura, lo que no sabien quan votarem aquest conveni és que s'anava a reduir un lloc de treball en l'empresa de basura i s'anava a reduir la jornada d'un altre treballador. És el que no sabíem en aquest conveni, perquè si en aquest conveni nosaltres haguem sabut que anava a haver un treballador menys en l'empresa de basura, haurem votat en contra i no haurem votat per unanimitat. Si és de veres que se feu una reducció del gasto en 19.000 euros, però tingué també unes conseqüències per a una família i per a altra. Dos conseqüències. Per tant, després de veure quina és l'eficiència d'aquesta empresa durant aquests anys, nosaltres ens agradaria deixar damunt de la taula no signar el conveni avui en les condicions que marca perquè ells han fet l'incompliment i ratificar que per el moment el conveni que signarem en el 2011 no ens dona ningú cànon, i vostè ens havia dit que sí que ens donava algun cànon, però bueno, així posa que no, en el conveni posa que no, i per lo demés res. Molt bé, moltes gràcies, senyor Vicent. Moltes gràcies, senyor alcalde. Antes de res, d'este punt, volia demanar-li disculpes al senyor Andrés perquè no estava en la meva intenció de veres, de fer mofa ni res, sinó de llevar un poquet de ferro a l'assumpte perquè estava la cosa un poquet tensa. I li demano disculpes si us heu agarrat aixina perquè no era la meva intenció, sinó que per la confiança del millor que tenim volia llevar un poquet de ferro a l'assumpte perquè la cosa estava prou tensa i per això li he dit el de la pàgina web. Respecte a lo del tema de banderes, el tema d'àuies o el tema d'identitats, el Partit Socialista té les seues idees i vostè les coneix i no anem a entrar si una pàgina web està en valencià o està en català o està en euskera, que estiga com vulga, ho llegirem de la manera que puguem llegir-ho, però no anem a entrar en debat perquè normalment quan venen eleccions tots miren la bandera, l'àuia i les senyes d'identitat i en això no mos veuran. El Partit Socialista sempre ho van en el carrer ajudant a la gent, que és el que hem de fer i els benedictats més encara. Respecte a aquest punt, per tant, li demano disculpes de nou, senyor Andrés, espero que les accepte, perquè era llevar-li ferro a l'assumpte, només, perquè veia que la cosa estava un poquet empastrant-se. ¿Vale? No és vostè, en tot cas, el que tindria que demanar més disculpes, aunque les accepte, tindria que ser el senyor Cuenca, que m'ha faltat el respecte. Jo les demano per mi, però bueno, respecte a aquest punt, no anem a parlar més, sinó que estem completament d'acord en el contracte, seguim en aquesta gent, estan fent-ho bé, i no anem a allargar més el punt, perquè com vostè deia, senyor alcalde, este plenari hauria d'haver durat mitja hora i s'està allargant molt, per tant, completament d'acord. Molt bé, gràcies. Jo sí que, bueno, dir-li, senyor Andrés i senyor Antonio, que encara que en el conveni no ho fiqui, sí que ens paguen per tonellà. O sigui, jo tenia... És que, claro,
me va a confirmar la interventora que sí que recibimos una xicoteta cantidad, no molt, pero sí que recibimos una xicoteta cantidad de diners, poc, pero algo. Sí, pero no apareix. No. Jo és que sí que veig a vegades ingressos i per això m'estranyava que en el conveni no ho ficava i me sonara que havien recibit una quantitat. Bueno, pues res, no n'hi ha més res que parlar. Sí que pues, al senyor Melero dir-li que la distribució dels contenedors que tenim se fa sobretot mirant les zones d'on hi ha bars, perquè així pues, zones que de normal més botelles de cristal usen i sempre s'intenta ubicar els contenidors sobre aquesta zona. Seguirem reclamant, és cert també que de volta en quant ni alguna senyor Andrés, ni de volta en quant pues una deficiència en lo que és la replega i se plenen els contenedors i se queden les botelles per fora. Entonces, n'hi ha que insistir en l'empresa de que complisca en lo que es la rotació de la replega de residus. Bé, comencem la segona ronda d'intervencions. Ni alguna segona ronda de... Sí, senyor Antoni. Sí, la segona intervenció és... sabíamos que hay una cantidad, porque en el tiempo que estuvimos sabíamos que había una pequeña cantidad. Sí que es verdad que en el convenio que se firma la propia empresa ya se autodesmarca por si acaso no da esa cantidad, porque en el mismo convenio que nosotros firmamos lo que renunciamos a esa cantidad. Si nos viene, pues perfecto. Era ponerlo de manifiesto. De todas formas, a nosotros lo que más nos interesa de la propuesta es la primera parte, por lo cual invitamos a los vecinos a que continúen con el reciclaje, puesto de que del mismo informe se desprende, decía que era lo más positivo, por cada tonelada ahorramos una tonelada de materia prima, ahorramos una tonelada de petróleo, ahorramos una tonelada de residuos, reducimos la contaminación un 20% en el aire y se reduce un 50% la contaminación en la parte de aguas residuales en la producción del mismo. Y por lo tanto, desde aquí lo que tenemos que invitar a nuestros vecinos es a continuar con ese reciclaje, que según los informes en el año 2014 alcanzó la cifra de unos 158.000 kilos, lo cual son 158 toneladas, pues multipliquemos por 158 todo lo que nos hemos ahorrado al medio ambiente y a nosotros mismos. Vale, muchas gracias, señor Andrés. Sí, només manifestar que nosaltres no estarem a favor de tornar a revalidar el conveni en l'empresa perquè no ha demostrat l'eficiència necessària i perquè quan se'ns va donar el conveni l'any 2011 no sabíem que això el que possibilitaria és la pèrdua d'un lloc de treball en l'empresa de la basura, que faríem una reducció del gasto, està ara manifest, que són 9.000 euros el que s'estalviarem, però en allò hi hagué un lloc de treball menys, en l'empresa se va reduir un lloc de treball i una jornada. Per tant, nosaltres no estarem d'acord perquè tampoc veiem que el servei sigui eficient i demanaríem que de nou siguera l'empresa de basura la que replegara i duguera a la planta els vidres per a reciclar-los, perquè demostrava una manera més eficient d'aprofitar i reciclar tots aquests vertits. Molt bé, gràcies. Bé, doncs passem a la votació. A favor de la proposta? En contra? Bé, doncs passem al punt número 2.8, que és proposta d'acord de dobles usuals permanents. En aquest cas parlarà l'últim, el portaveu d'Espanya 2000, que és el que va fer la proposta. Senyora secretària. La comissió informativa ha dictaminat la següent proposta d'acord. Realitzar un estudi de comprovacions per a determinar en quins casos són necessaris els doble usuals, fent referència a unes mesures estàndard i concretes, i traslladar la resolució tècnica a la sessió plenària perquè els partits polítics apliquen concreció i criteris a la normativa reguladora. Molt bé, moltes gràcies. Intervencions, senyor... Sí.
¿Preguntas? Sí, señora. Preguntas, sí. La primera pregunta es obvia. Puesto que como estábamos en la comisión informativa y usted ya contestó, ustedes, no sé si estaba, usted estaba, contestaban que los informes no hacía falta solicitar porque ya iban a hacerlos directamente. La pregunta es, ¿van a hacer ustedes los informes que se solicitan? Ahora parlarem en la comissió de portar al ple, a veure, n'hi ha coses, a mi, a veure, jo... Informe, jo, no la proposta, hablo de los tres primeros puntos, es decir, un informe sobre los vados, sobre el estudio, es decir, un informe, si se va a trasladar a la comissió informativa... Se trasladarà si no... per a que la gent s'esclarifique quins criteris té l'Ajuntament, i ahí se debatirà pues, si modifiquen l'ordenança o no modifiquen l'ordenança per aclarir-la més. ¿Necesita usted, la pregunta, si no se aclara entonces la pregunta, ¿necesita usted que este plenario apruebe que haga el informe o va a hacer los informes? Hombre, eso es lo que parlarem ya en la comisión. Pues esa es la pregunta. No de la última, que la última sí que entiendo que el plenario... Claro, pero per això, o sea, anava en el global de la proposta, per això acceptaren la proposta d'Espanya 2000 de debatir-la, sí? Vale. Comencem les intervencions, senyor Valentí. Sí, nosaltres ja des del grup d'Esquerra Unida sí que se va fer en el seu moment les seues consultes perquè estaven rebent d'alguna manera queixes perquè s'entenia que a vegades l'ús del doble wall que s'estava fent no era el que corresponia. Jo un poquet en la mateixa postura que estava plantejant el portador dels Verds, jo entenc que era una cosa que ja l'equip de govern tenia que haver solventat i haver ficat les seues ferramentes a treballar-hi per a solventar el problema que s'estava produint. Però bueno. Sí, senyor Melero. Sí, simplement recordar que aquesta proposta també va ser compromís, que la va portar per primera vegada al plenari, tant és així que es va modificar l'ordenança municipal en la legislatura anterior i la novetat va ser que, donat que les persones que demanen doble igual ocupen dos llocs en la via pública, pues que com a mínim hi hagueren dos vehicles aparcats dins del garatge on se donava el doble igual. I això és la condició que en aquell moment es va posar. A mi no me va convèncer del tot perquè pense que paguen justo per pecadors sempre en aquest tipus de coses. I hi ha persones que efectivament necessiten el doble igual i n'hi ha persones que el demanen per demanar-lo i que fan un ús inadequat del doble igual, com per exemple és quan no toca aparcar a la banda on tenen el garatge, aparcar en el hueco que tenen davant, amb la qual cosa enerven a la resta de veïns i han arribat a haver trifulques que no han arribat a les mans de miracle. Jo crec que sí que cal que establim uns estàndards correctes a l'hora de donar dobles walls, sobretot per els problemes que pot produir a posteriori en la resta del veïnat. Si està justificat per l'amplària del carrer, si està justificat per qualsevol cosa que vostès me vulguin dir, per l'amplària de la pròpia porta del garatge on hi ha que aparcar el vehicle a l'hora de fer maniobra, etcètera. Jo penso que sí que és precís que este Ajuntament establisca els criteris clars i estàndards per a que tots els veïns del poble sàpiguen a què atendre's a l'hora de demanar aquest tipus de servei d'aquest Ajuntament. I en tot cas, a doble igual, jo sóc dels que pensa que hi hauria d'haver doble preu en la mesura en què s'ocupen dos llocs en la via pública. És un servei que presta l'Ajuntament i per tant així hauria de ser, o per almenys pense jo. Ja diu vostè que és. Bueno, doncs ja és perfecte. Però a partir del doble pleo, com a mesura, diguem, dissuasòria, que no sempre ho és, per almenys establir uns estàndards que permetisca al que té que donar el doble igual ser objectiu a l'hora de donar-lo, que no siga per a tu te'l dona i a tu no, i que n'hi hagi greuges comparatius que després puguen portar a mals entesos entre els veïns i entre els veïns i l'administració. Molt bé, gràcies. Señor Antonio. Cuando le hacíamos la pregunta al principio era porque hoy lo que estamos votando aquí es que el Pleno aprueba que usted haga unos informes.
y luego cuando estén hechos los informes vendrá el Pleno con la aprobación de esos informes o con la propuesta que de esa comisión informativa o de esos informes haga la comisión informativa para traerlo al Pleno. Por eso le preguntabas que si el Gobierno ya asume que va a hacer unos informes, ¿qué estamos votando aquí? Quiero decir, porque aquí no hay propuesta para votar. Y decir, sí, yo estoy de acuerdo en que se realice un estudio de comprobación para determinar en qué casos es necesario que ese estudio haga referencia. Es decir, las tres primeras partes es que se hagan los informes. Después la comisión informativa, la comisión técnica, la comisión que se reúna, establecerá cuáles son las propuestas para que el cuarto punto, que es la resolución técnica, venga a este plenario y aprobemos cuál es la ordenanza que queremos aplicar. Ahora mismo lo que estamos diciendo es, haga usted los informes. Pues sale, pues haga usted los informes, Gobierno del sí. Muy bien. Señor Iván. Gràcies, alcalde. Bé, recolzaré la proposta perquè, evidentment, n'hi ha un sentiment enfrontat en el tema dels dobles iguals, sabent que s'ha pagat el doble, és a dir, que té un doble igual paga més, però n'hi ha que determinar quins carrers del poble tenen aquesta possibilitat, en quins casos, i si s'incomplís el doble igual, què passa? Perquè bueno, pues, n'hi ha en algun lloc que s'utilitza per aparcar enfront, perquè és el veí de més, simplement és això. Com està dient la resta dels companys, se fan els informes, se valora, se porta així i se canvia l'ordenança. I ja està. També n'hi ha que deixar clar, el doble igual se paga. No és una franquícia gratis ni coses així. Simplement és determinar en quins carrers són viables i quines coses no poden fer les persones que tenen doble igual. I penso que la proposta en aquest sentit pues, està acertada i, per tant, no tot la recolzem. Molt bé, gràcies. Jo sí que pots dir que l'anterior legislatura no sé com s'han donat els doble iguals. En aquesta el que s'ha complit és el que comentàvem de les dos carrers de... Ai, els dos vehicles, que és el que comentava el senyor Melero, dins d'un garatge, i després s'ha donat algun doble igual en un carrer on tenien el igual i l'Ajuntament va reformar la acera i llavors a l'ampliar la acera per una banda del carrer i per l'altra banda els cotxes no poden eixir perquè el cotxe que està aparcat enfront pues, li impedia l'eixir i estem parlant d'escassos vehicles que ha tingut el motiu per la doble per aquest ensanxament de la acera, per la resta de dobles iguals han sigut perquè entren dos vehicles dins de almacén. No sé, se revisa, si n'hi ha que canviar els criteris, pues se canvien i se mira entre tots i ja està. Bé, senyor Andrés, té la paraula. Sí. Senyor Navarro, algú ha demanat alguna vegada que se regulara aquest tipus de normativa o aquest tipus de concessió? No ho ha demanat ningú i això és el que fa Espanya 2000 en aquesta proposta. Espanya 2000, com bé sabem, el que n'hi ha regulat en relació al 2010 sobre aquesta ordenança reguladora és tan bàsic i tan insípid que realment es podia donar a tot el món, pues, el que pretenim és el que fica en la moció, que l'obtenció d'un doble igual que ja implica la pèrdua d'un lloc d'aparcament tenint en compte la carència d'estos, sobretot en el centre del poble, i que després de realitzar un estudi sobre la tassa normativa observem que aquesta doble disposició particular en la via pública no està degudament regulada, més que de forma orientativa, el que dificulta una idea unificada de criteris entre els tècnics, que són, en aquest cas, la policia local i el tècnic d'urbanisme, serà, per a obtenció i concessió de dits servis per a diferents tècnics municipals. Per tant, com ningú d'aquests anys havia plantejat aquesta qüestió, perquè segurament en aquests últims anys no s'havia d'alguna manera manifestat un augment tan notable en el nostre poble de sol·licitud d'aquests iguals, pues, a lo millor no feia falta. De totes maneres, la legislatura passada té igual que diguera vostè una cosa, que la diguera jo, que la diguera el senyor Melero. Ja tenia, el Partit Socialista tenia un trànsfuga
Per lo tant, votaven lo que volien i aprovaven lo que volien. I aprovaren pues, que si vostè creu que se pot donar un doble igual per el simple fet de tindre dos cotxes, pues, per aquesta regla de tres, quants iguals en el poble podrien tindre dobles iguals? Pues, jo crec que serien per lo menos el 50%. No? I partint d'aquesta base, partint de la base de que no n'hi ha una unificació de criteris, el primer que sol·licitem és que les persones més especialitzades en la matèria detallen i facin un estudi de comprovacions i vegin quines són les mesures adequades. N'hi ha un baremo estàndard que jo vaig consultar en la policia local, però que no està regulat, que és que a partir de que el carrer tinga una amplària de 4 metres i mig, sense comptar les voreres, pues, d'alguna manera no se li dona ja el igual perquè s'entén que n'hi ha un espai suficient com per a fer maniobra i que el cotxe pugui entrar. Però bueno, esto no està regulat, és un baremo que depèn del carrer que siga o si n'hi ha pilons en la acera o no n'hi ha pilons en la acera, n'hi haurà que d'alguna manera matisar aquestes qüestions, pues, es deuran de determinar i regular degudament per a que n'hi hagi uns criteris únics. Després, en el segon punt que diu que aquest estudi faci referència a unes mesures estàndards i concretes és que se determinin aquests casos concrets. Si en un carrer que ja té una amplària de 4,50 ja n'hi ha espai més que suficient, no n'hi ha pilons en les voreres i n'hi ha espai més que suficient per entrar, té igual que entren dos cotxes que tres, perquè tots poden entrar per igual. Dic jo, ho tindran que determinar els tècnics competents i els que estan especialitzats en la matèria. I que se determine si tindre el doble igual és motiu d'incrementar la tassa, ja que l'espai públic que ocupa de forma particular és molt major, també serà algo que finalment en el punt últim diguem que totes les resolucions i els informes tècnics se transmetisquen al plenari, que és el màxim òrgan competent, i que se consensue entre tots els grups. Jo crec que la senzillès i la concreció en la que plantegem la moció no és altra que la de facilitar el treball i segurament els apretons que se puga veure el màxim responsable del nostre ajuntament, que és el senyor alcalde o l'equip de govern, a l'hora de concedir estos permisos o aquests avantatges, ja que no n'hi ha una reglada, no n'hi ha una regla bàsica ni una regla estàndard per a fer. O sea, uno pot exigir, mira, que jo entre i dos cotxes, i a lo millor no n'entra dos, a lo millor només entra una moto, i el carrer és estret i al final pues, el té que donar perquè l'únic que n'hi ha regulat en la ordenança reguladora és que el simple fet de tindre dos cotxes en un almacén ja se té que donar igual. Per això, pues, lo que demanem és que en aquest aspecte, que creguem que estava encara un poquet primitiu, no? Una ordenança un poquet primitiva que no regulava degudament i que només estava de forma orientativa, que se faci degudament i així pues, evitarem complicacions tant en els veïns que creuen que moltes vegades se dona aquest doble igual de forma arbitrària, que se dona de forma amiguisme, i evitarem també pues, que l'equip de govern que estigui en aquests moments i en aquests moments pues, se veja en dificultat de dir aquí sí i aquí no i si és correcte o no. És un estudi per a millorar les condicions del nostre municipi i per a evitar els enfrontaments que s'han manifestat que han tingut molts vins. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Fem una segona ronda d'intervencions. Sí, senyor Antonio. Continuem dient el mateix. És una moció d'anada i tornada, de dues vegades el mateix, però per això li preguntem a vostè. Si nosaltres no estem en contra, senyor Andrés, del que estem plantejant, que ni estem en contra de ningú punt del que així se planteja. El que estem dient és que el punt de la moció per a debatre el nostre ple és l'últim, el quart, que és la resolució tècnica del que se planteja des de la Comissió Informativa. Per això li preguntem al govern, n'hi ha algun impediment per part del govern? I entonces sí que votaríem.
Es decir, en el sentido de votar porque el gobierno se oposa a hacer ese estudio. Pero si el gobierno se oposa, ¿qué tema estoy discutiendo? ¿Que se hacen los informes para que vos...? Pues vale, pues perfecto. Usted va a hacer los informes, ya está. Ahora, ¿va a hacerlos igual que va a hacer el informe de los bous, que encara no lo tenemos y se lo haremos a la segunda legislatura? Bueno, pues que se pasen los informes y ya está. Pero si digan que no es que no estén discutiendo la moción, la ordenanza per ser, si usted recuerda, no va a ser aprobada por unanimidad aquella ordenanza. Por lo tanto, que estén de acuerdo en el propósito, sí, pero a ver, facha usted eso y después ya podrán discutir la ordenanza, que ahora no sé qué estén discutiendo. Bueno, a ver, yo qué volia decir yo. Ah, sí, bueno, sí que recordarle a la gente que, sobre todo en el tema de walls y es doble walls, que el tindreu no dona dret a aparcar en el teu wall. Lo que dona el wall dret es achafar la acera. Por lo tanto, molte, yo sí que le tengo que decir que molts cabrechos del veïnat y del rebombori este del doble wall també ve, o sea, ve a conseqüència de que molta gent se creu en el dret d'aparcar en el doble igual i això no és així. O sea, se li pot denunciar perfectament per aparcar en un doble igual i aparcar en el igual, perquè el pagar uno el doble igual no li dona ese dret. Simplement matisaré això. I és el pensar que pense jo que vostè també ha recibit moltes queixes respecte al tema de doble iguals. Sí, es una forma de completar la propuesta de España 2000 para que se recalque, ¿no? Eso sí que está ya regulado de alguna manera y sí que es sancionable, pero que se puede de alguna manera recordar dentro de esta moción. Y contestarle al señor Navarro, no me voy a ver, señor Navarro, usted podría votar el... Sí, sí, pero yo le digo, pues usted podría votar la primera y la última a favor y la tercera no, porque que se determine si tener un doble vado es motivo de incrementar la tasa, ya que el espacio público ocupado... O sea, usted podría estar a favor de que se regule debidamente, pero que no se cobre. Usted podría estar a favor de que se cobre, pero no se regule. O sea, son cuatro propuestas que usted podría, de alguna manera haber eludit alguna, haver aportat, que no tenia massa tria, però sí, en l'aspecte que vostè vol fer menció, té raó. És una proposta que nosaltres plantegem per a que torni al plenari i finalment mirem si estem d'acord en les mesures i fem les nostres comprovacions particulars i ja està. O sigui, tenia raó, però que sí que té la possibilitat d'apoyar un punt o altre. Per lo demés, agrair a tots els grups la positivitat davant d'aquesta proposta d'Espanya 2000, ja que no és altra que la de facilitar la mobilitat i que no n'hi hagi més disputes en el nostre municipi, més per aquests casos. Gràcies. Molt bé, doncs passem a la votació. A favor de la proposta, abstenció, en contra? Ah, vale, vale, no, però no s'ha dit, vale, per unanimitat. No, és que no... Bé, doncs passem al punt número 2.9, que és una proposta d'acord d'habitatges buits. Senyora secretària. La comissió informativa ha dictaminat la següent proposta d'acord. Sol·licitar un informe sobre el nombre d'habitatges buits en aquests dos blocs d'edificis, així com un informe tècnic del deteriorament o els motius que fan inhabitable l'habitatge. Segon, sol·licitar una inspecció sobre aquells habitatges que no estan ocupats per l'arrendatari o es troben sotarrendats i que es justifiquen els motius. Instar des de l'Ajuntament, mitjançant una proposta unànime de tots els grups polítics, que l'empresa pública, entitat d'infraestructura de la Generalitat Valenciana, destine una partida econòmica per habilitar i poder disposar d'aquests habitatges. Molt bé, gràcies. També és una proposta d'Espanya 2000, per tant parlarà l'últim. Intervenciones, señor Valentín. Sí, yo con esta moción, en uno de los puntos, cuando se plantea que se investigue y se obtenga información sobre el tema exigente, que no es la que realmente es la adjudicataria y que el adjudicatario o el titular está cobrando un alquiler a una tercera persona que es la que realmente está viviendo, a mí... puedo reconocer la situación de irregularidad, pero lo que no voy a hacer es ir contra la persona
que, teniendo las necesidades sociales, esté en una situación de alquiler ilegal, entre comillas. O sea, yo ahí lo que sí que pido es que se aclare si vamos realmente contra el que esté incumpliendo la legalidad, que es aquel que era el titular de la vivienda y está alquilándola, utilizándola como un uso lucrativo. Porque si lo que vamos a hacer es a desahuciar a aquella persona que está ocupando una vivienda y que tiene una familia a su cargo, nosotros no es que vamos a hacer, sino que vamos a hacer una votación y una intervención en contra de lo que aquí se está planteando. Vale, gracias, señor Melero. Nosaltres volem sentir primer les explicacions de la regidora i del propi ponent per a prendre una determinació. Així és, senyor Antonio. Nosaltres no esperarem. Directament direm que votarem en contra de la proposta i se sumarem a lo que escoltàvem de la regidora de Serveis Socials del nostre poble. No farem batalla campal de les necessitats socials de les famílies, sinó que estarem al costat. I, per tant, si la regidora diu que s'estan demanant els diners per a solucionar o les obres per a solucionar, s'està reclamant a l'IPSA, o com s'anomena ara, tots els mitjans per a posar-lo en marxa, tots els requeriments i estan en camí, nosaltres estarem ahí i no farem una batalla de necessitats familiars per ningú costat. Per tant, la moció, si vostè creu, nosaltres ja des d'ací li diguem que l'anem a votar en contra. Molt bé, gràcies. Senyor Vicent. Nosaltres en la mateixa línia que el senyor Navarro. És a dir, nosaltres així el que veiem és que Espanya 2000, en el seu interès, el que està fent és de xutxa i part. No? És a dir, així se reflexa una sèrie de problemes que s'anteposen, que n'hi ha problemes, i se demanen explicacions. Quan una persona creu que n'hi ha problemes és perquè té més informació que la que nosaltres tenim, que és la que l'altre dia li comentarem a la regidora de Serveis Socials. Nosaltres ens quedem perplexos quan escoltem de vostè que hi ha una sèrie de problemes i la regidora de Serveis Socials diu pues, que aquests problemes no existissin o que ja estan damunt la taula i que se tenen que solucionar. Entonces, lo que nosaltres, després del debat que han tingut antes, no vull que se ho agarre mal, però el que estem mirant així nosaltres és que n'hi ha una oportunitat política per part de vostès en què coneixen algun tipus de famílies que estan vivint allí en unes condicions que no corresponen i que vostès el que volen és ajudar a un altre tipus de famílies. Nosaltres no anem a entrar ahí, ni en favoritismes a ningú. L'Ajuntament té un òrgan, en aquest cas és la regidoria de Serveis Socials, que és el que té que fer i desfer. Per tant, no anem a entrar nosaltres en eixa lluita. Gràcies, senyora regidora. Bona nit a tots. Gràcies, senyor alcalde. Senyor Andrés Vicent, mire, jo sé que venen les eleccions. Jo sé que vostè ja està nerviós per presentar mocions. Però quan una persona presenta una moció al ple, jo crec que el menys que pot fer és ser seriosa i estar un poc, almenys, fundamental. Mire, vostè demana així un informe sobre el número de vivendes buides en els blocs, en els edificis que n'hi ha, així com l'informe tècnic de deterioro de motius que fan la vivienda inhabitable. I ara jo li diria a vostè, i per a què volem vosaltres aquest informe? Si en 2 o 3 mesos les vivendes que tenim, que l'entitat d'infraestructures té clau, van a estar arreglades, digue'm vostè per què. Jo no me preocupo de l'informe, jo me preocupo únicament este equip de govern. Se preocupa de que, a pesar de trobar-nos en un conveni signat en març de 2011, com a que tenien que pagar totes les despeses dels pisos, a dia d'avui s'han donat a gent necessitada 8 pisos sense costar-nos 0 euros al poble de Silla. És l'únic que es preocupa. Jo és l'únic que em preocupa quan vaig allí, demanar per al meu poble. Vostè demana també una inspecció sobre vivendes que no estan ocupades per a l'arrendatari o que es troben subarrendades i que se justifiquen els motius. Mire, així li dono jo a vostè l'informe de l'inspector, que precisament en el mes de gener està acabat de fer la revisió i a dia d'avui no té constància de que n'hi hagi ninguna irregularitat. Ha parlat amb els propietaris de les vivendes, parla amb els presidents de les escales i no n'hi ha cap irregularitat. Una que n'hi havia, que crec que tots més o menys la sabien, resulta que s'han donat compte de que el pis està buit.
Entonces, pues mira, resulta que ese problema no está. De todas maneras, si vostè té alguna informació que no tenim, vostè el que té que fer és simplement me donar datos, res més. I l'inspector ja farà el que tinga que fer. Ara, com bé ha dit el senyor Valentín, no espere que se vagi a desahuciar a ningú, no anem a vestir un sant, a desvestir un sant per vestir un altre. Això li ho diu jo a vostè ja. Si hi ha que anar en contra de la gent que ha realquilat, ahí sí que això ja és una altra història. I vostè vol instar des de l'Ajuntament mitjan proposta unànime de tots els grups a l'empresa pública AIG per a que destine partida econòmica. Si la partida econòmica la té, no solament van arreglar els pisos que tenen el clau, sinó que van arreglar els elements comuns de tota la finca de Sant Roc, que està prou deteriorada. Està aprovat, així té hasta les fotos, els detalls de tot el que es va fer. ¿Vostè creu que estem en condició d'enviar una moció a l'entitat d'infraestructures si no estem complint el conveni, si ens ho estan pagant tot? ¿Vostè creu que estem en condició de demanar què, si no ens deuen? ¿Vostè m'entén? Si vostè m'haverà fet una queda de telèfon, així no estaria perdent el temps debatint aquesta moció. ¿Vostè li haurà costat molt poc i ho haurà explicat i ja està? Si no hi ha res, si en dos o tres mesos anem a tindre els elements comuns de la finca de Sant Roc, els pisos, i els pisos que no tenim la clau estan en vies de veure si la gent que està de titular almenys signa el paper com a que no vol el piso. És l'únic. L'únic que n'hi ha en aquest moment per solucionar. Però tots els pisos que tenen clau es van arreglar i en dos o tres mesos tindrem els pisos arreglats. Així que jo li demano per serietat i coherència que retiri aquesta moció, perquè si no la retira li diria a vostè que li anem a votar en contra. Gràcies, senyor Andrés. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Començaré contestant a l'última intervenció. Mira, senyora Vermell, nosaltres no estem ara perquè venen eleccions presentant mocions. Portem 8 anys presentant mocions. 8 anys presentant mocions. Portem 6 anys en una ONG. Portem 7 anys fent acompanyaments a persones físiques allà on ha sigut menester, una ONG que reparteix aliments, una ONG que reparteix roba, una ONG que té atenció jurídica, una ONG que està adherida a moltes altres coses. Per tant, no vinga, diguem-me que estem fent campanya electoral, perquè campanya electoral estan fent vostès, que a tres mesos d'eleccions estan asfaltant carrers, estan arreglant com si estiguessin locos, així en la pamfleta que han arreat, estan arreglant com si estiguessin locos, mig poble, conforme poden, arreglant la Rambla que no feia falta, i per exemple el carrer Jaume I, que n'hi ha un tros que pareix Kosovo, doncs no l'han arreglat. No me vinga a mi diguent que estic fent ara campanya, perquè jo duc en esta legislatura 4 anys, des del primer dia fins al dia d'avui, sense parar si a vostè això li diu campanya. Jo li dic acció social, jo li dic responsabilitat, jo li dic que faig el que tinc que fer, i és estar al costat dels veïns que més ho necessiten, i damunt, sense estar en nòmina, això és una altra. Això és una altra. Que la gran majoria de gent del meu partit ho fa per voluntat pròpia i per conviccions. I això, la primera. Seguidament, vostès me diuen si hay que hacer, si hay que deshacer, si hay que cumplir la ley en todo esto, pues nosotros estaremos en contra de hacer cumplir la ley. Me han dicho demasiado. Bueno, ustedes se alarman de algo que en ningún momento vemos aquí que esté. ¿Quién les ha dicho a ustedes que tienen que cumplir la ley? Es que la ley se tiene que cumplir. Vamos a ver, ustedes están diciéndome a mí que no hay que cumplir la ley. Porque si ustedes están diciendo que si hay que votar a favor de cumplir una ley, van a votar en contra, ustedes están votando en contra de cumplir la ley. Eso para empezar. Nosotros lo que esperábamos era un mínimo de intencionalidad por parte de los grupos para poder complementar esta propuesta que va dirigida a una serie de desacuerdos o descoordinación social que se encuentran dentro de estos bloques de viviendas. Por ejemplo, activar mecanismos. Si ustedes entran a la página de EIG, EIG te ofrece, lo que es la antigua IPSA, te ofrece diversas posibilidades por solicitud de impreso. Una es facilitar la redistribución de las viviendas. ¿Qué quiere decir eso? Pues que hay viviendas
en las cuales tienen 3 habitaciones y 2 cuartos de baño y hay una persona viviendo, y luego en la vivienda de al lado hay 5 de familia en una habitación, 1 cuarto de baño y 1 salita. O hay viviendas en las cuales hay 2 habitaciones, 1 cuarto de baño y tal. Todo esto son, de alguna manera, opiniones que nos han estado dando los vecinos de los diferentes bloques de edificios, que se podría mejorar la redistribución de las viviendas. Un claro ejemplo es el que pongo, ¿no? Me decían pues que habían algunos pisos. Yo no tengo conocimiento de qué piso es, porque no voy puerta por puerta a llamar, ni estoy en esa obligación, ¿no? Me podría decir más de uno: tú aquí, ¿a qué me vienes a preguntar? ¿Con qué derecho, no? Entonces yo lo que hago, o nuestro grupo lo que hacemos, es impulsar esta propuesta para que de alguna manera se analice la mejora de calidad de vida de muchas familias. Familias que están viviendo 5 o 6 en una vivienda con 2 habitaciones, cuando hay otra vivienda en la que está viviendo una persona con 3 habitaciones y 2 cuartos de baño, por los motivos que sea. Pero existen unos mecanismos, EIGE, IPSA, pone al alcance de todos una serie de mecanismos y solicitudes de impreso en las cuales te permite solicitar la redistribución y que se reparta de forma más justa el tipo de vivienda. Eso es lo que queremos decir. Respecto al tema del subarrendamiento, bueno, es que también se puede regular eso. Oiga, si hay una persona que ilegalmente se está lucrando de algo que no le corresponde, ilegalmente, la persona que está subarrendada tiene posibilidad también de regularizar su permanencia si está en esa situación. Si una familia se encuentra en situación de exclusión social, señor Navarro, evidentemente ni usted, ni yo, ni la ley, ni bueno, en los bancos en ocasiones sí que lo han hecho posible, los va a dejar en la calle. Eso es una evidencia. Aquí no se trata de que queremos dejar a nadie en la calle. Por supuesto que no. Por supuesto que no. Ni pongan palabras en mi boca que nosotros no hemos dicho en ningún momento. Aquí de lo que se trata es de regularizar la situación de muchas viviendas, de estos bloques de viviendas. Regularizar la situación de muchas familias que se ven envueltas en una situación de descoordinación y en muchos casos de ilegalidad, de los cuales no tenemos conocimiento, pero sí que nos han manifestado en algunas ocasiones vecinos que hay casos. Lo primero, contestándole al señor Vicente Zaragoza, es que si nosotros tuviéramos la información exacta y concreta de todo esto, evidentemente no vendríamos aquí para solicitar un estudio. Directamente vendríamos con unos datos: la puerta tal, con la familia tal, y Perico tal, está en esta situación. Y lo hubiéramos puesto a disposición, toda la información que tuviéramos, la hubiéramos puesto a disposición de todos los aquí presentes. A disposición. Y no hubiéramos hecho ninguna trampa de ir a mala fe a las viviendas de IGE a denunciar: este está tal. No, en ningún caso. Lo que proponemos aquí es mejorar las condiciones de esas familias que puede que estén subarrendadas y que se ha dicho que estén subarrendadas. De hecho, la regidora de área, la señora Bermey, me dice que sí que se encuentra delante de algún caso de subarrendamiento, me ha parecido decir, sí, y que lo está solucionado y que lo tiene entre manos. Si había un caso, puede que haya más. ¿Se ha regularizado ese caso? Pedimos que se regularice esas situaciones, sí, lo que pedimos es que se regularice y que la familia que está siendo víctima de un abuso por esa otra que la está subarrendando, que se regularice su situación. En ningún momento ese planteamiento de que si lo que plantean es que vayamos ahí a EIGE para decirles, no, al revés, es que EIGE te ofrece mecanismos suficientes para poder regularizar todas esas situaciones, incluso la redistribución. Por lo tanto, seamos sensatos con la propuesta que está haciendo España 2000 en este caso. Señora Bermey, si nosotros quisiéramos hacer electoralismo, ¿nos ve tan tontos como venir aquí con la bandera de vamos a desahuciar a todas las familias que estén irregulares en nuestro municipio?
Venga, hombre, por Dios. Venga, hombre, si usted ya tenía toda esa documentación, ¿qué más le da? Vamos a ponernos manos a la obra. ¿Qué más da que esté a final de legislatura? Apúntese usted este acto, que es la regidora de área. ¿Cómo me lo voy a apuntar yo? Si usted lo hace y lo hace bien, la que se va a apuntar el tanto será usted y su partido. Y usted podrá hacer el electoralismo con esto. Gracias a que nosotros lo propusimos. No me hable de electoralismo, por favor, porque es la evidencia del electoralismo y de los euros que han llovido ahora a 3 meses de elecciones. No hemos sido nosotros precisamente. Nosotros lo que solicitamos es esta información desde una ignorancia en este grado, ¿no? En tener datos concretos sobre esto. Por lo tanto, lo solicitamos. Si usted ya los tiene y me dice encima que es capaz de regularizarlo, ¿por qué no lo vamos a tener que hacer con todas las viviendas que estén en esa situación? Y lo de redistribuir. Lo que solicitamos también, que es redistribuir esas viviendas para que sea una vivienda más justa para las familias y las necesidades de esas familias, hombre, no estamos pidiendo del otro mundo. ¿A usted le gustaría que vivieran 7 en su casa en una vivienda de una habitación y un cuarto de baño? Sería inviable cuando haya al lado viviendo otro en el mismo régimen de alquiler una persona con 3 habitaciones. Es injusto. Y por último, no estamos descalificando para nada su labor durante esta legislatura, señora Vermey, tendría que saberlo de sobra. Nosotros en alguna ocasión pues hemos podido hablar bien de usted en este pleno, hemos podido hablar bien de usted y de la labor que usted ha ido realizando en algunos casos. Otras veces pues hemos tenido que criticar su gestión porque, bueno, estamos pues en muchas veces para acertar de lleno, otras no acertar tan de lleno y otras no acertar en absoluto. Y usted, al tener un cargo de responsabilidad, pues ha estado ahí. Pero no le estamos reprochando en absoluto nada, sino al revés, que pueda hacerse campaña cara a elecciones. Vale, muchas gracias. Vamos en la segunda ronda de intervenciones. ¿Una intervención? Sí, señor Valentín. Sí, nosotros, como seguimos pensando que el apartado 3 de la moción que se presenta es el mismo argumento que utiliza la banca para desahuciar a alguien porque lo que busca es regularizar una situación que es ilegal porque ha dejado de pagar las letras de la hipoteca, nosotros, como creemos que esa puerta se puede abrir, pues automáticamente vamos a votar en contra, porque no vamos a votar a favor ni a abstenernos con algo que sirva como argumento para permitir un desahucio en nuestro municipio. Y es más, porque según las palabras del portavoz de España 2000, si ese trabajo es el que se viene haciendo por parte de la concejala, no entiendo realmente esa petición. Y si hay algo anómalo, puntual, lo mejor de estas cosas es trasladarla y no hacer de los problemas sociales de la gente un debate aquí en el pleno público, que realmente yo creo que es más negativo más que aportar soluciones a las necesidades reales de las personas que de las que estamos hablando. Hola, gracias. Señor Melero. Nosotros podemos estar en contra. Sí, está bien que no podemos estar en contra de que se faça un estudio del número de vivendes buides que n'hi ha en els blocs de vivenda social, així que no podem estar en contra de que se li demane, si és que hi ha que demanar-ho, i si no hi ha que demanar-ho, perquè ja ho fan, encantats, de que aquestes vivendes estiguin en les millors condicions possibles per a ser habilitades per a la gent que ho demane. Dit això, no crec que la finalitat siga fer inspeccions de les vivendes per part de l'Ajuntament, sinó que serà competència de qui cedeix la vivenda i, per tant, s'haurà d'encarregar que s'omplisquen totes les condicions corresponents. I no votarem en contra, però no votarem a favor per allò de les inspeccions i per allò de convertir casos particulars en qüestions generals. Si n'hi ha alguna persona que està fent alguna irregularitat, que aquesta irregularitat se denuncie per part de qui tinga la competència per denunciar-ho i actue aquell que tinga la competència per actuar. Gràcies, senyor Antonio. Les lleis se tienen que complir. Pues mire usted, pues unas las cumplimos, otras nos obligan a cumplirlas,
porque no las compartimos, y otras, si podemos, trataremos de modificarlas porque creemos que son erróneas. Por lo tanto, las leyes, como todas las cosas, son para modificar. Y en aquellas que creamos que son injustas, pues trataremos de escaquearnos y cuando nos obliguen, pues las cumpliremos o las modificaremos. Pero también, aparte de la ley, señor Andrés, está la intencionalidad política que uno ve detrás de las propuestas. Y a nosotros, independientemente de la propuesta, de la letra, también nos suena la música. Y aquí vemos una intencionalidad política que nosotros no compartimos. Nosotros no vamos a ser corresponsables, y ya se lo digo, corresponsables, de ningún desahucio en una vivienda oficial, de ninguna. Y esto da pie a que ello se produzca. Y el que quiera que lo sea, nosotros no. No colaboraremos a que personal, familias en necesidad, en viviendas de protección oficial, sirva nuestra excusa para ser desahuciadas. Ni ahora ni nunca. Ni lo diga la ley, ni lo deje de decir la ley. No entraremos a ese juego. No lo vamos a hacer. Y es verdad que contar a las viviendas no tiene ninguna intencionalidad. A lo mejor meternos en quién vive y cuánto paga, ya podemos empezar en intencionalidad. Y después ver qué hacemos los grupos políticos con aquello que dice que tenemos que hacer, ahí sí que hay intencionalidad. Y nosotros, lógicamente, no la vamos a compartir. Y mire, son viviendas de protección oficial que ha de controlar una empresa pública y de gestión pública, que en segundo término corresponde al área de servicios sociales una gestión mediática de cuál es la situación familiar y de viviendas que hay en esa ubicación. Nosotros nos creemos lo que nos digan y no vamos a hacer batalla de esa historia. Lo hemos dicho al principio y lo mantenemos. Y la crítica la haremos en privado. Discreparemos con servicios sociales en mil cosas y en mil batallas. Pero de esto no vamos a sacar ni un punto en contra. Y se lo repetimos. Si usted vota en contra, nosotros ya le decimos que vamos a votar en contra, porque la intencionalidad que va más allá de los puntos de la moción no nos gusta. Gracias, señor Vicente. Moltes gràcies, senyor alcalde. En la línia de la que veníem parlant antes, nosaltres veiem així, malgrat una oportunitat un poc populista, i estic en la línia del que estava dient el portaveu d'Esverge, la intencionalitat que li seu de trasfons a això no mos agrada. No mos agrada que se diga que m'han dit que ahir viuen tres quan hi ha quatre habitacions o m'han dit que no sé què, m'han dit que no sé quantos. Mire, vostè, així la competència aquesta no és municipal, aquesta competència és de la conselleria. Per tant, la conselleria d'Habitatge, si l'inspector, com bé diu la regidora de serveis socials, que li està ensenyant el paper, en aquest paper està dient que no hi ha ninguna anomalia, per tant, el que no podem fer és desacreditar a l'inspector, en aquest cas, i donar-li la raó a una persona que diu que ahir viu no sé qui. Per tant, nosaltres sí que entenem que no hem d'entrar a formar part d'aquest debat. És un debat que així no hauria d'haver vingut a aquesta taula. És un debat que, per desgràcia, és prou fotut per a la gent que està passant-ho mal. I nosaltres no hem de ser així, com bé li deia antes, xutxa i part, que és el que veig que és la intenció que té vostè per darrere. Una sèrie de famílies que potser vostè coneix, en les que estan en necessitat, per les que també segurament ho coneixeran així des d'aquesta casa, i jo crec que això es té que fer des d'aquesta casa, però en els informes tècnics de qui té la competència en aquest moment, que és l'IPSA i en aquest cas Conselleria d'Habitatge. Per tant, nosaltres no anem a recolzar aquesta moció, per supost que no anem a ser còmplices de ningú desahuci ni còmplices de ninguna il·legalitat, perquè jo a vostè antes li agarra la paraula quan dia que nosaltres així no votem les lleis. Nosaltres així votarem totes les lleis que siguin constitucionals. Les lleis que vostè vulgui ficar damunt la taula, que nosaltres creiem que no són les correctes, no les votarem a favor, per supost. Gràcies, senyora Pilar. Bueno, jo crec que tot el que tenia que dir ho he dit en el primer punt. Jo lamento que vostè, com que li he desmuntat jo la moció, perquè vostè sap que l'ha desmuntat, doncs vostè se n'ha anat per los cerros de Úbeda.
Així que jo crec que hem d'aplicar-se un poquet la serietat en el pleno i quan portem una moció tindre-la un poc argumentar i un poquet que sigui un poc sèria. És l'únic que li dic. Li torno a demanar que és millor que la retire. Gràcies, senyor Andrés. Sí, gràcies. Començaré per el final, com abans. Mira, senyora Pilar Vermell, nosaltres no anem a retirar res, evidentment. Som conseqüents totalment en tot allò que fem. Ho fem des de fa molt de temps i anem sempre de cara. I això per a començar. Pot ser que ens hagi faltat matisar algo més a aquesta moció, añadir-li. I és que, per lo que Espanya 2000 sol·licita en el primer, segon i segon punt, aquest informe i aquesta inspecció se demana que se realitzi per part de l'Ajuntament i no de l'empresa. És que en ningú moment diu així res de l'empresa EIGE. Vostès han interpretat que el que nosaltres volíem anar era l'empresa EIGE a dir-li, mira, EIGE com està i tal. Vostès ho han agarrat per on han volgut. Però ja li dic que vostè reitera en que tenia que retirar aquesta moció a clares, no? Primer me diu que he presentat aquesta moció per fer que era pur electoralisme i després me diu que el que tinc que fer és retirar-la, a clares. Quan ja li he dit que l'electoralisme, qui està fent-lo són vostès, i que és públic i notori en tots els carrers, entonces ja ara retire-la, no? Primer era electoralista la moció, ara la tinc que retirar. Bé, i si me permetís el senyor alcalde contestar en brevetat als demés grups, pues primer a vostè, senyor Valentín, que usted estará de acuerdo con las injusticias de adjudicación de la vivienda, de tal, de cual, en fin. Ha montado un rollo que no tiene nada que ver con lo que pone aquí, pero nada de nada de nada. Nada de nada de nada tiene que ver aquí, en ningún momento. En ningún momento. En ningún momento hemos dicho queremos que se desahucie la gente que esté de forma irregular. En ningún momento hemos dicho queremos que las familias más necesitadas estén en la calle. Y más usted, señor Navarro, que ha estado encadenado conmigo a una puerta para que no desahucien, parece mentira que me diga usted a mí esto, cuando sabe que nuestra ONG está adherida a la plataforma Stop Desahucios y que llevamos muchos casos de ejecuciones hipotecarias. Parece mentira que usted me haya dicho eso. Parece mentira. Parece mentira que ustedes vean en nuestra intencionalidad, en esta moción, mensajes subliminares como el señor Monedero en el Rey León. Parece mentira. Parece mentira. Y parece mentira que me lo digan a mí, que se lo digan a este grupo, a España 2000, que está adherido y que como bien sabe y es testigo la regidora de área, la señorita Manzano, cómo hacemos de puente con algunas familias que sí. No, pot parlar, pot si vol interrompre perquè este partit, este servidor i els representants d'Espanya 2000 fan de pont en l'Ajuntament i en els tècnics de l'àrea per a que famílies no es queden segures desahuciades. Per exemple, com dice el Partit Popular, un botón. La semana pasada, una familia iba a ser desahuciada, el jueves, el día 12, iba a ser desahuciada. Me lo comunican el lunes, día 9, a las 2:30 de la tarde. Llamo a la señorita Carolina Manzano, por favor, Carolina, hay que hacer algo. Estaba en ese momento en clase, salió de clase, se preocupó de ello, llamamos a los técnicos correspondientes y paralizamos ese desahucio y les dimos una oportunidad de 3 meses. Es que no sé de qué están hablando, la verdad. El único que ha demostrado un poco de coherencia a la hora de determinar la intencionalidad de la moción ha sido el señor Melero. El único. Eso la semana pasada, sin ir más lejos. Me llaman lunes, el jueves desahuciados, con una carta de desahucio del juzgado. Y yo hice de puente con el ayuntamiento para que la señorita Carolina Manzano paralizara ese... Bueno, paralizara...
los técnicos derivaran rápidamente toda la documentación y se paralizó para 3 meses para dar opción a que puedan de alguna manera mantenerse en la vivienda. Pero ese no es el único caso. Se lo puede decir la regidora del área. Es un testigo, vamos, más fehaciente que ese ninguno. Y ustedes han utilizado aquí, han hecho un intento de arma arrojadiza contra España 2000 que no tiene ni pies ni cabeza. Señor Vicente, si nosotros tuviéramos información, no dude que la pondríamos a disposición de todos y cada uno de los aquí presentes. De hecho, cada vez que tenemos información de algo o de alguna situación, extrema necesidad de algunas familias, si no está a nuestro alcance, porque muchas las solucionamos nosotros de nuestra propia ONG, las trasladamos al área competente del Ayuntamiento, que también está demostrando en este aspecto saber llevarlo muy bien. Y tengo que felicitar. Por lo demás, voten en contra. Si lo único que queríamos hacer, era una distribución más justa de las viviendas para algunas de estas familias e intentar, señora Pilar, aunque usted ha conseguido en esta legislatura arreglar 8 viviendas, según usted, intentar que usted cara a elecciones se pueda hacer campaña arreglando 2 viviendas más y ofreciéndolas a personas que están también en una situación de extrema necesidad. O sea, esta moción la presenta España 2000, y termino con esto, esta moción la presenta España 2000 con toda la intención del mundo de que familias de mucha necesidad y que son conocedoras ustedes puedan optar a una vivienda, y van a votar en contra. Es que no entendemos. Gracias. Vale, muchas gracias. Yo entendría esta propuesta si después del test prudencial que le ha dicho la regidora, el IPSA no arreglará las viviendas. Entonces yo sí que entendería una propuesta de usted de que la regidoría nos ha informado de que han licitado las obras y la consellería se demora. Y entonces exigirle el que realice las viviendas, pero la regidora hace la gestión, la empresa ha fet el informe, la empresa pública ha fet el informe y está a licitar las obras y está en el proceso de adjudicación. Pero yo le digo yo que ella que es lo que pensé yo, ella entendría que está era para el asunto, pero el asunto está en marcha. Entonces yo sí que el convide a que continúe igual que está continuando pendent en compañía de la regidora para que la empresa no se demore y realice las obras lo antes posible. Eso sí que compartís, pero yo entenc a la regidora de que no vol despertar a la fiera de dirle es que no estén cumpliendo un convenio porque el ayuntamiento tendría que ficar diners si no estén ficándolos. Pero de ahí a que se me diga que yo lo que propuse así es que se desahucie el cheque, va a decirle al señor Esquerra, paralizan desahucis y donan la cara bueno, en la puerta de una vivienda. Bueno, pasem a la votació de la proposta. A favor de la proposta. En contra. Abstenció. Bé, passem al punt número 4.1, que són les resolucions municipals de decrets i actes de juntes de govern. Anirem contestant a cada regidor les preguntes de decrets i de les juntes de govern. Senyor Valentín. Sí, nosaltres teníem 2 preguntes, que una seria de la última junta de govern, la número 4, en la que se acepta per part de la junta la jubilació anticipada de la persona que ocupa la plaça de psicopedagoga. Nosaltres sí que ens preocupa la situació que va quedar en la plantilla del mateix gabinet, i era saber quina és la proposta que se té per part del regidor d'Educació, si al final va ser eliminar el mateix gabinet i treballar en l'ESPE. Això seria una. I després l'altra seria referent al decret 36/2015 que apareix també en l'acord de Junta de Govern de número 3, que seria referent al molí forès. No? Després de llegir tot el decret, de forma resumida, tenim com que 2 treballs d'alguna manera que estan ordenats a lo que seria al titular del bé immoble, que una seria la neteja de la séquia, que sí que pareix que és el que se va fer en el seu moment quan se va caure part de la construcció,
I la segona part seria tot el tema referent a la documentació de la possible bastida, apuntalament i rehabilitació de l'edifici. Per lo que nosaltres entenem, el decret és del 13 de gener i se donava un termini d'un mes per a que se pogueren començar els treballs. No? Clar, del 13 de gener estem a... Bueno, estem ja a finals de... Com? De presentar el projecte... Bueno, no, presentar el projecte se donava un termini de 5 dies per a començar els treballs. Bueno, està ahí el decret, el termini és d'un mes i luego dos mesos per a realitzar el que seria els treballs mínims d'apuntalament. Clar, nosaltres el dissabte passat varen estar per allí fent una inspecció i l'estat de lo poc que queda està igual. Nosaltres considerem lamentable la situació en la que s'està arribant. A banda del perill que suposa és que a data d'avui l'únic que queda és la façana principal, que nosaltres sí que entenem que d'alguna manera se té que resoldre, no? Igual que se va actuar en altres situacions en este municipi, nosaltres no entenem que està passant el temps i al final l'empresa també se l'estipula com que una multa per cada X dies que passa, que no fa res, però és que estalvia més no fent res que al final caiga tot que la mateixa multa que l'Ajuntament li puga ficar, no? Aleshores, nosaltres sí que entenem que s'està entrant en unes determinades responsabilitats per part del titular per el patrimoni que suposa per al nostre municipi i nosaltres demanem que les actuacions de l'equip de govern vagin més enllà del que de moment estem aprovant. El tema del molí de Fonoll contestarà Isidro i la psicopedagoga Alfonso. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bueno, senyor Valentín, afortunadament el tema del gabinet nosaltres ho tenim pressupostat i continuem donant el servei. De cara al curs que ve anem a mantindre el gabinet municipal en les funcions que té. Gràcies, senyor alcalde. En les mateixes que té ara. Gràcies, senyor alcalde. Gràcies, senyor Isidro. Sí, jo crec que vostè ha explicat bé el decret, que és el que vostè pretendia. Efectivament, l'equip de govern estem fent tots els actes administratius, arreglos, informes tècnics, el que ens diuen, i dins de les seues possibilitats. L'únic que en aquest moment estàvem esperant a que el que ens té que aportar la propietat és el projecte d'execució per al tema de la neteja i la bastida, per al tema de la neteja i de la instal·lació de l'element d'apuntalament de la façana principal, que és un poc el que estàvem protegint a nivell de patrimoni. A esperes d'això, quan hi hagi qualsevol tipus d'informació addicional, no tinc cap problema en portar-ho a la comissió i informar-ne. Gràcies, senyor Melero. Sí, nosaltres també volíem preguntar per el mateix tema, el tema del molí forès, però ja queda clar, per tant. Gràcies. Senyor Antonio. Primer preguntar com està la situació judicial de l'abogada, de la dona, quin tràmit es troba allà. Molí forès. Havien arribat a un conveni amb la Diputació per a col·locar leds per valor de 100.000 euros. La pregunta és si ja estava l'empresa a la que tenien que comprar-li o podem decidir-lo nosaltres o és una empresa que ja dona a la Diputació i anem a morir allà. És que com sí que apareix la quantitat i el nom, bueno, el número d'articles i demés per a sumar els 100.000, bueno, pues ara contesta i comenta. L'empresa Agrolac acordaren en Junta de Govern que se li reduiria el 50% del cànon si contratava treballadors, pagava ja al llarg de 15 anys, era novembre, estem a febrer, quina és la situació actual? Bé, doncs el tema de l'advocada, li pagarem les factures que n'hi havien pendents de quan facturava com a autònoma, que era per un valor de 9.600 euros, és? 9.000 i pico euros,
y después está ahora el tema del judici, el otro día tinguen en la vista y de momento encara no en coneixi ninguna sentència al respecte. No sé com ara tindrà que... Sí. La quantitat que al principi se parlava no era d'uns 25.000 o 25.000. És que les 9.000, n'hi havia 9.000 euros que l'Inca no s'havia cobrat. Vale. De factures. A banda estan ixos, i a banda està el muntant d'aixos dies que no, bueno, que en teo, o sea, des de del 12 al bueno, cap, hasta que hi és la sentència. Any i pico, i entonces això és lo que és lo que falta per valorar. Per valorar. Mm-hmm. Després pel tema de la Diputació de Les, encara no s'ha triat l'empresa, de moment han arribat propostes, però el tècnic encara no ha fet l'informe, ja anirem comentant-ho. I pel que fa al tema d'Agrolac, la meitat del cànon anava supeditat a que en funció de 3 anys incrementarà la plantilla i d'ací 3 anys pues, analitzaríem com està la situació de la plantilla i de l'altre 57% del cànon han pagat el 25% i l'altre fraccionat en exactament, no sé si són 15 anys, però és que no me recorde exactament de 6, no recorde ara. Però eren 60 i pico mil els que tenien que donar i després... Això ja s'ha pagat. Això ja està pagat. I això ja estan pagats, sí. I els altres 60 i pico mil fraccionats durant 15 anys, però que això no. En la casa tenim la relació de la plantilla i sí, serà el seguiment dels treballadors. Mm-hmm. Bé, sí, no. Home. Bé, senyor Andrés. Sí, gràcies. Lo primer... Espera, antes de que parle, sí que m'agradaria, pues, volia dir-ho antes de començar... Ah, bueno, antes de començar el... Pero si preguntes que me alegre que se haya tranquilizado el asunto y si le hacen tan mal el tema del bocadillo, pues le demane disculpe desde así, que no era la misma intención. Pero ya, con vosé comprendrá que la situación no ha sido tan para fijarse y sino, pensé yo. ¿Vale? Y ahí se lo volví a decir. Bé, gracias, disculpes aceptadas por la segunda parte. En un tema en el qual en un moment donat t'acusen d'algo que no eres, pues que damunt té paràdia en la teua persona, pues no és pla de gust per ningú, entonces, defendent el meu honor, pues he tingut que revelar-me i també demano jo disculpes per la meva reacció en este cas. Seguint a lo que mos du, lo primer pues és felicitar-se i felicitar també a l'Ajuntament per una sentència en la qual desestima lo que reclamava el senyor José Vicente Montesinos Ramírez de l'empresa Progrestil, que és un senyor pues, que està empresonat per un contracte que se realitza per uns suposats contractes que se realitza la legislatura passada de recaudació i de més. Este senyor està empresonat per prevaricació, fals factures, malversació de caudal públic, etc. Ens reclamava unes factures que suposadament el senyor Baixauri pues, va contratar en ell, però s'ha desestimat en el juzgat i damunt li carreguen a ell les costes, pues, felicitar l'Ajuntament i reconèixer-ho així. Després, sobre l'empresa d'energia ja d'alguna manera pues ja han fet referència. Després, durant tots els plenaris hem portat pues lo que era d'alguna manera un reprochament, no?, per part d'este equip de govern, per part d'este grup Espanya 2000, i ens responia perquè era un tema d'educació, ens responia el senyor Alfonso Benatges. Nosaltres pues com saben, i no és propaganda electoral, senyora Vermell, venim defendent fa 8 anys, nosaltres defendem que siguin prioritaris les empreses locals, sobretot en els contractes menors, que se doni preferència a les empreses locals sempre que se puga, sempre que se puga i sempre que empreses locals puguen donar el servei al nostre ajuntament. En aquest cas, hem detectat que moltes vegades n'hi ha empreses, com ara farem referència a diferents empreses, que poden vendre-mos o prestar-mos aquest servei, són contractes menors i se recurreix
a un altre. I la discussió venia perquè, quan vosaltres parlàvem d'un contracte de manteniment de les calderes, doncs així ens diuen el senyor Marcos Zaragoza i vostè, que clar, que ja les havia instal·lat una empresa que era Obremo SL, quan ja havia instal·lat la caldera Obremo SL, doncs el manteniment tenia que portar-lo a Obremo SL i se feia el contracte menor de manteniment i tal. Però és que ara se trobem en un contracte menor en el acta Junta de Govern Local 36/2014, un contracte menor d'instal·lació d'una caldera al Col·legi Reis Catòlics d'Adjudicació de Societat. Ja no estem parlant, és un contracte menor per valor de 10.350 euros en 78. Ja no estem parlant d'un manteniment, estem parlant de que la instal·lació ja l'està fent aquesta empresa, que és una empresa de València, este servei o este servei d'instal·lació de calderes el podia haver prestat una empresa local, podia haver prestat la instal·lació i podia haver prestat el manteniment, però vostès han optat una vegada més perquè siga una empresa, perquè siga una empresa de fora del poble. Sí, ara me diran, pues no, ara també, pues tal, com ja ho portava l'altre, pues posa el porta aquesta també i tal i qual, però les coses són com són. I nosaltres, sí, però no ho diguem ara, senyora Vermell, que venen les eleccions, portem 8 anys dient-ho, 8 anys, està este servidor així defenent que siguin principalment les empreses locals les que participen en els contractes del nostre ajuntament. Fer només una referència, després de repassar totes les actes de juntes de govern local i demés, hem detectat el número tan desorbitant d'empreses que estan funcionant de forma irregular, sense llicències mitjambientals, sense llicències d'activitat i demés, i que evidentment no anem a ser nosaltres els que a la primera de canvi diguen de que n'hi ha que tancar aquesta empresa i demés, perquè no seria el més coherent. N'hi ha que donar un marge, sempre s'ha donat un marge, però s'havien sorprès, no?, que eren moltes empreses i d'alguna manera, pues, diguem a aquestes empreses també que n'hi ha que ser un poc més responsable, no?, que l'Ajuntament no és que ha donat un marge de temps d'un mes ni de dos, ha donat anys per a que regularissin la seva situació i no ho han fet aixina. No va el requerim per a vostès, sinó per a que els empresaris pues, se fiquen al dia, que tots tenen que estar degudament regulats. Després, en el que fa referència a la pintura que vostès han comprat per a pintar els passos de peatons, pues, també és un contracte menor de 4.000 i algo euros, però és un contracte menor de 4.000 i algo euros que vostès han anat a comprar a Paiporta, quan així tenim 6 indústries, ja no estem parlant de tendes de venda. Ja no estem parlant de tendes de venda, estem parlant de que tenim 6 indústries que fabriquen pintura en el nostre municipi, que no vaig a donar noms perquè no vaig a fer propaganda de ninguna empresa, però tenim 6 empreses que se dediquen a fabricar pintura i vostès ho han comprat, no sé qui s'encarregaria, ho han comprat de Paiporta, han anat a una empresa, una fàbrica de pintura, a comprar-la allí, quan així se podia haver comprat perfectament. I ja està. Molt bé, gràcies. Bueno, senyor Margos, el tema de la caldera i la pintura aviat. Sí. Respecte al tema de la caldera, l'altre dia em pensava que li havia quedat clar, estava davant del tècnic, mos ho ha explicat dos, jo creia que ja el teníem, jo ho vaig entendre. Anem a veure, nosaltres tenim el contracte de gas en l'empresa Gas Natural Unió Fenosa. Doncs Gas Natural Unió Fenosa, les altres tres calderes en els tres col·legis ens dona un servei i aquest servei és un canvi de la caldera. Per tant, anem a Gas Natural i li diuen que hem de canviar aquesta caldera. Gas Natural treballa en València en l'empresa Obremo i és Obremo el que ve, instal·la aquesta caldera i fa manteniments de la caldera en tota la província de València. Ja, no me vinga dient que n'hi ha, vostè coneix algú del poble que ens pot vendre aquesta caldera perquè no hi ha ningú. Ara, manteniment. Tindrà que saber la persona o l'empresa esta el manteniment
dixa caldera. Nosaltres, ja li dic, gas natural i nosaltres, en l'empresa que treballa, hem fet el contracte, res més. Respecte al tema de pintura, és pintura vial, no és pintura per a pintar la casa ni pintura, és una pintura especial. Nosaltres, des de la regidoria tècnica, hem demanat una sèrie de pressupostos i al final, pues, si vostè ho diu que és de pa i porta, pues, serà de pa i porta. Però ja li dic, estàvem comprant una gran quantitat de pintura i el que hem fet, intentar a veure a quin preu ens eixia millor per a poder pintar el major número de carrers. Això és. Vale, moltes gràcies. Una coseta més. Bé, doncs passem ja a precs i preguntes del públic. Algun prec o pregunta? Pues passem a intervencions, precs i preguntes de regidor, senyor Valentín. Fent la ronda de tots i contestem després al final. Sí, nosotros teníamos tres preguntas. Una iba en referencia al tema que veníamos haciendo, al seguimiento que veníamos haciendo con respecto al tema del traslado a la nueva fe, la parada, la nueva parada que se tenía que haber previsto o que se preveyó durante una semana y que luego, porque no salía rentable a la empresa, se volvió al recorrido anterior. Parece ser que salió el sábado una nota de prensa donde la propia consellería había publicado en el DOC la modificación del trazado, finalmente, estableciendo una parada en la línea propia que tiene el municipio, la línea 182. Entonces, la pregunta va dirigida a si, aparte de estar publicado en el DOC, a fecha de hoy, ese trazado ya es real, con esa parada, con esa ubicación. Y la segunda, que estaría en referencia también a las paradas del autobús, es que a ver si podemos, aunque quede ya dos meses de mandato o el tiempo que nos quede, exigir al adjudicatario de la explotación del servicio que haga una conservación de las paradas en condiciones, ¿no? Que no se nos moje la gente cuando llueve. Esa sería una. Y luego, en referencia a la denuncia continua que hemos tenido durante estos cuatro años con respecto al tema del andamio de la fachada de la iglesia, parece ser que ya esta semana empezaron los trabajos, por lo que anunció el párroco. Nosotros, nuestra pregunta era de si teníamos previsto cuándo íbamos a recuperar el dinero que este ayuntamiento avanzó en cuanto a todo el tema de la estructura, porque parece ser que vamos embargando 200, 100 euros, ¿no? O a alguien que realmente, a lo mejor en esa cuenta corriente, tiene menos que nosotros, pero en global la iglesia pues tiene más capital que este ayuntamiento. Y luego la tercera era con el tema de las últimas subvenciones que había salido de la Diputación, que era los 30.000 euros de inversión. Usted comentó en la comisión que se iba a estudiar la posibilidad, en base a la petición que se le trasladó en el anterior pleno, de estudiar el cerramiento de la valla del Colegio Público de San Roque. Era para saber si finalmente esa petición había sido asumida y que nos hiciese un poco, si lo podía contestar. Muy bien. Bé, comenzamos pel final. Bueno, pero no, que es acabem en precs i preguntes, acabem. Senyor Melero. Sí, moltes gràcies. Jo volia fer-li dos preguntes, senyor alcalde. En la plaça s'ha posat ja la carpa de la falla del poble, la que ocupa el pàrquing, però en ocupar el pàrquing pues, se lleven els contenidors de reciclatges, de paper, cartró, vasos i vidre. Era preguntar-li quin és el servei alternatiu que se li dona al veïnat durant aquests 20 dies, o quasi més de 20 dies, quasi un mes, en realitat, des que està la carpa fins a que la llevaran, un mes. Quin és el servei que se li va donar al veïnat i en cas de que no s'hagi pensat, que li pregui que se pense en el servei, perquè ahir n'hi ha un veïnat que té la intenció de reciclar i, bueno, té que tindre no sé, la possibilitat de fer-ho, per tant, que ho miri. I l'altra pregunta, pues, referent també a l'ascensor. Cada mes pues, li pregunto, el mes passat li vaig preguntar com estava l'assumpte, estàvem en la licitació, passa un mes, no tenim una resposta nova, o per lo menos que jo sàpiga no n'hi ha una resposta nova, i el que li vaig dir fa un mes, ara mateix, en l'anterior plenari del 30 de gener.
Si van a tardar molt en fer les obres perquè són d'una complexitat i s'ha d'estudiar i bueno, això ja sabem com són aquestes coses, que ens donen l'alternativa de posar personal per ajudar a la gent a poder creuar les vies. Perquè tot el món té dret a, tot el món té dret a poder utilitzar el transport públic. I més ara, quan sembla ser que han apujat el bitllet d'anar i tornar a València un pessic interessant, de 2,40 a 3,60 o una cosa d'aquestes, una barbaritat prou interessant. Per tant, escolta, si no van a fer-nos l'obra perquè nosaltres no ens la mereixem, o no, vaig a vostè saber per què, que donen solució a les persones de mobilitat reduïda. Molt bé, gràcies, senyor Antonio. Sí, esta mañana hemos estado en la plaza para hacer la foto inaugural de las obras y la verdad es que nos hemos quedado con... Bueno, hemos podido hacernos el selfie al final, porque aún estaba. La pregunta es, ¿para cuándo? Porque es que la plaza va a estar ocupada aquí a 4 días con nanos tirando petardos y ocupación de espacio público, con lo cual, pues a lo mejor las promesas van para largo. La otra era ¿para cuándo también la rotonda? Porque la promesa era, una vez que se empieza a faltar, la empresa irá, destinará, ocupará. La rotonda sigue siendo cada día un peligro mayor. Ya está. Pues hoy no ha pasado yo. Mire usted qué suerte. Pasé ayer, pero hoy no. No, pero está bien preguntar. Ah, solamente el trocito. Pues no nos iban a hacer un asfaltadito. Ah, pues lo mismo entonces he pasado y por eso ha sido... No, vale. Después sí que teníamos dos pegas o dos quejas. Una es el movimiento de horarios de la biblioteca 2, ¿a qué se debía? ¿Y por qué se reducía el horario de ocupación? Antes no se sabía a las 9, ahora se habla a las 10 y pico, pues un horario y otro. Es decir, si íbamos o iban los estudiantes a época... posiciones, exámenes, cuatrimestres y demás, y resulta que se ha reducido el horario, y entonces se preguntaban que por qué, porque una vez uno y otra vez otro. Y la otra era, de verdad que aquí aprobamos cosas y por eso en el anterior punto nosotros votábamos en contra aquello de la suspensión, y es las brozas y las hierbas o matojos que hay en el Alterón superan los 2 metros, es un peligro. Y algunos de los vecinos, lógicamente los más colindantes, como ya sufrieron una vez un incendio, no que lo sufrieran ellos en sus casas, pero sí, el peligro de él. Ahora, lógicamente, sí que convendría pues echar mano, porque aquello es un escándalo lo que hay ahora mismo allí. Muy bien, gracias, señor Andrés. Sí, gracias. Lo primero, ¿sabe usted dónde está la carrera de la lírica? En La Vega. Hem vist allí una grua i volíem saber si aquesta grua l'ha llogat perquè és una grua d'estes per a instal·lar bombetes a les faroles o és un elevador, és una grua elevador en moll que és la que normalment, no sé si és la que lloga l'Ajuntament normalment, però és pareguda, no? És d'esta que fa rombos, que porta com un moll extensiu un elevador i en eixes grues que té una plataforma se posen les bombetes de LED. L'he vist allí en el carrer de la Lírica i he deduït que ja l'han llogat vostès per a ficar les bombetes, entonces pues, li sol·licitava que ja que estaven pues, en els carrers del polígono que havien quedat, pues, que també s'allarguen perquè n'hi ha certes parts del polígono. Jo entenc perquè allí les pastilles d'urbanització que n'hi havia no fent ninguna senyal d'estar en procés de construcció ni res i detectir pues, que s'estarien canviant algunes de les faroles de per allí i res, veient que estava allí l'elevador en la plataforma, pues, que ja de passo se farà per la part del polígono que ja venim diversos plenaris, a més de les que siguin necessàries en el poble, pues, se tinguin en compte també eixes. Bé, després, en el que fa referència a la Renfe, el senyor Melero, nosaltres estem a punt, si no tenim notícies en la pròxima setmana, la moció que vàrem presentar en referència i en totes les lleis i la llei en la mà,
que fan referència a l'adequació dels andens per a persones amb mobilitat reduïda, la construcció de l'ascensor, etcètera, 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 més les 3.000 i pico firmes que tenim ací, que les havíem portat, no cal traure-les i ensenyar-les, tornarem a reeditar i tornarem a presentar la moció que vam retirar en el seu dia perquè s'estava licitant. No perquè vostès tinguin la culpa, sinó perquè s'està demorant molt el que era la licitació que està des de antes d'estiu, crec que era. Tornarem a presentar-la, la votarem així i així, entre tots els grups, d'alguna manera, pues, li pegarem una pretoneta a DIF per a que se meneixi un poquet més àgil. Sobre els pilonets, jo vull insistir perquè és que estic veient el perill ja imminent. Li podria ensenyar fotos ara mateixa, els camions aparquen, estic parlant del carrer Sant Roc a l'altura del gimnasio Ella, ¿vale?, al qual n'hi ha moltes usuàries menors d'edat i usuaris menors d'edat, van molts pares a replegar, allí xiquets no n'hi ha uns pilonets degudament senyalitzats per a eixe pas. Els camions que van a descarregar en el Mas i Mas a partir de les 12, perquè tenen hora extra les 12, aparquen justet en eixe pas de peatons, ara li ho confirmaré jo en les fotografies que he fet. De fet, l'altre dia li vaig dir a un dels camioners que farà el favor de no aparcar allí. O sigui, dic, és que tens una acera, pots aparcar allà en correu si vols i portar-la així. Dic, és que aparques justet en el pas de peatons, ja no passem ningú. Independentment de tot això, a nivell de seguretat, crec que és una zona que s'està ficant en un perill prou imminent, no? Que no esperem a que passi algo, com passar en el carrer paral·lel, un poquet darrere. Fiquem uns pilonets, fiquem mitjos i unes mesures preventives. Vinc dient-ho ja fa temps, és poc costós, ara mateixa pues jo crec que estan tenint ajudes, podrien. Després, en relació a... hem notat que en tots aquests asfaltats que s'han fet en els carrers se veu que n'hi ha hagut alguns sobrants i s'han portat a lo que és el pàrquing que està en la piscina coberta. Deduïm que són alguns sobrants perquè no s'ha asfaltat degudament com se tenia. S'ha tirat ahí un poquet, s'ha repartit, s'ha fet una millora considerable en eixe pàrquing i voldrien saber si n'hi ha més sobrants d'eixe asfalt que se porten, per favor, a l'avinguda Jaume I, a l'altra part de la via, que tenim allí un entramat de carrer que és intransitable i quan cauen quatre gotes allà apareix cosa mala. Sabem de cotxes que no han pogut ni tan sisquera passar com si fos un túnel que s'inunda a més de 2 metres, allí és arenas movedizas, no? que se diu. I que tinga en compte l'estequi de govern que si se pot ficar allí un poc d'asfalt o tirar un poc de saorra sobrant de totes les obres que estan fent, pues que se faci perquè allí la situació precària. Jo sé que correspon a la gent urbanitzador, en este cas el que estava responsable, però bueno, el agent urbanitzador, com a medida preventiva, si sobra un poquet, ja que s'ha fet el pàrquing, pues, que tinga una deferència l'equip de govern, que jo crec que no estarà de més. Després, en relació, varen tindre un debat en un Consell Agrari, som pràcticament els únics polítics que anem al Consell Agrari, i varen tindre un debat sobre com pal·liar la situació dels furts, sobre com afrontar, no?, la desmesura, no?, que estava havent últimament en l'entrada de casetes, motors, furts, matar animals d'aquestes casetes en el terme. Pues, han fet allí, vamos, la situació era dramàtica i tindrem un debat i vostè es fica en marxa i jo recorde, ho he publicat en la pàgina de l'Ajuntament, que la setmana següent va concertar una reunió en la Guàrdia Civil, en la policia local, en els encarregats de la matèria, m'imagino que per a dissenyar una estratègia, un pla d'acció i de més. Bueno, pues facin lo mateix en el poble perquè crec que ja passem la dotzena de cotxes que es furten els catalitzadors. Estan furtant molts catalitzadors als cotxes per aquest material valuós que porta, de ceràmica, m'imagino,
estan furtant a homes esta setmana sense anar més junt en el carrer Consell, crec que ha sigut a un home en minusvalia, l'han abordat dos dones de nacionalitat desconeguda, l'han abordat, li han furtat la cadena, li han furtat l'esclava, molt de testimoni, crec que se dona informació a la policia de la matrícula, en fi, estan havent furts a plena llum del dia, d'abordaments a persones per el carrer, s'està transmitint una inseguretat als nostres carrers considerable. Entonces jo li pregue que vostè, que és la màxima autoritat per a prendre aquestes decisions, pues actuï en conseqüència i siguin capaços, no, de retornar. Sé que és difícil, però bueno, n'hi ha que pelear, la nostra obligació és manifestar-ho i que, com va fer en el Consell, aunque no hagin trobat la eficiència que esperàvem, però que per lo menos d'alguna manera se faci una campanya per a que la gent estigui atenta, actue com aquell dia que passa quan intentaven atracar en Vodafone, que la gent informe, agarre matrícules, que la gent estigui atenta, que tinguin a l'abast el número de telèfon de la policia local i guàrdia civil, en fi, que se prenguin unes mesures i que se dissenyi un pla estratègic en aquest aspecte. I res més. Gràcies, senyor alcalde. Bona nit. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Vicent. Nosaltres tenim dos precs i una pregunta. Un prec és a l'altura del col·legi del Parc Sant Roc, front la Vega, està les canaletes per on té que desembocar l'Auia, estan totes obstruïdes de fulla i de fang. Entonces, l'altre dia em passi per allí i unes persones pues, estaguerem ensenyant-me-les i tal, i m'agradaria que anaren i que les abrigueren i que les netejaren, perquè si plou, la veritat és que serà tot una uia cap avall. O sigui, estava completament, inclús ficant-li el dit, no podien tirar-lo cap avall. Després, també en el molí de Magalló, no sé si han hagut alguna vegada papeleres, però ara no n'hi ha cap. Entonces, tot el que és la zona aquella nova del molí de Magalló és una zona on jo crec que també per a... Sí, per les carrers, papeleres, per les carrers. Jo crec que també és una forma d'educar els xiquets, no? Però clar, d'educar els xiquets a les persones majors, però si no n'hi ha lloc, no n'hi ha papeleres per a tirar els papers, doncs per tant, també li faig un prec, i ara que al pareixer no n'hi ha diners o se trauen més fàcil, que a veure si es podrien ficar papeleres al voltant de Modia Magalló. I després és una pregunta per al regidor de Serveis i Obres, senyor Prieto. En la comissió informativa del passat gener li varen portar a aquest grup uns planos del multifuncional en el que li demanàvem que fera davant del Mercadona, li varen demanar que fera places de pàrquing, que obrira tot allò, eixe solar, que n'hi ha 2.400 metres quadrats, que ho obrira i que deixara i que fera allí, que tirara sorra i que fera pàrquing per a oxigenar un poquet el que és la zona aquella, que és impossible aparcar, i mos va dir que anaven a urbanitzar el que era el voltant del multifuncional en res, és a dir, el mes següent que és este o a l'altre. I la pregunta és, al igual que totes les obres que estem mirant que se tenien que fer i no s'estan fent, perquè no depenen de vostè, sinó depenen de conselleria, i són d'una magnitud molt superior a la que nosaltres podem fer així. I això obra està paralitzada, està en marxa, quan se va fer? Una obra que estem parlant, crec que eren d'un 1.200.000 euros, que era condicionar el que és el voltant del multifuncional. I si no es va fer l'obra, pues entonces a condicionar allò, com estàvem comentant, per a que puguen aparcar els cotxes, que només que sigui obrir la porta i que els cotxes entraren. Moltes gràcies. I contesto jo mateix al final. Està licitant-se l'obra i en breu s'acabarà d'adjudicar l'empresa. El problema de tot això, començant pel tema del per exemple, d'esta obra i el tema de l'ascensor, senyor Andrés i senyor Melero, és bueno, mos passa així, vostès saben que quan, des que adjudiquem una obra hasta que se firma el contracte, se presenta el pla de seguretat i tot això passen molts mesos. L'obra s'adjudica en el mes d'octubre, se comunica a l'empresa, o sigui, el procés licitador se comunica a l'empresa a principi de gener,
i ara estan en el tema de tot el paper administratiu que fa falta començar. En breu pues, acabarà de firmar-se tot el paper administratiu i començaran les obres. Jo estic damunt de... Perquè com sabem l'empresa que és i coneguem la gent que treballa en l'empresa, pues, estem sempre contínuament esperant a veure quan acaben de firmar tot el tema administratiu. El que fa el tema de l'autobús, tenim el tema de que la ruta no està tancada. Crec que recordar que li ho vas comentar en el plenari anterior. En un primer moment començaren, estaven 15 dies, la gent no apujava el bus i el que feien pues, era perjudicar a la gent que no va a, que no va a la fe i que li tenia un perjuït en el tema de no poder anar a treballar o a no poder anar als jocs on ha estat anant tota la vida i no, i ara pues, tenia que buscar-se un altre mitjà de transport perquè l'autobús no el podia deixar. Entonces l'empresa pues, continua dient que la línia no està tancada i en el moment que note l'empresa que n'hi ha una demanda real, perquè no val presentar 2.000 firmes, el que val és anar i a estar en la parada per pujar l'autobús i reclamar-li al conductor que vol anar a la fe i té que fer un transbordo, el que compta és això, en el moment que n'hi ha que demanda, l'empresa reforçarà i farà el que calga per a que tots aquests usuaris vagin a la fe directament i no tinguin que fer un transbordo d'autobús. Però, evidentment, si no n'hi ha demanda, no pot ficar un increment i un reforç de línia que no té usuaris. Entonces... Yo en la nota de prensa... Pero sí, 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 yo también la pago. Parecía que ya estaba la parada. El SOE no está. A ver, la línia de moment no està... No està, no està o sea, la línia de Cecilla, que és des del Parc Sant Roc hasta València, hasta la plaça d'Espanya, de moment no para en la fe. Sí, sí, no, jo també, a mi també m'he donat a entendre. Entonces està aquí parlant en l'empresa i me digué que de moment és que no n'hi ha demanda d'usuaris. Ja no, l'entén el que vol dir. Pel que fa al tema de la parada del bus, també m'he comunicat que esta setmana ja havien, bueno, havien demanat diversos pressupostos i que esta setmana ja li havien donat l'ordre a la empresa que havien decidit la contratació de que les reparara. Jo suponc que si esta setmana no es comencen, com a molt la que ve es començaran a reparar les marquesines. En el tema de l'andàmit, el que fa el tema de l'obra en teoria no té perquè, o sea, no van a estar desmuntant de l'andàmit, el que van a fer són treballs per raer i tot això i en teoria no deu de molestar el que és la festa fallera que va haver ara estos dies. De tota manera, demà va vindre l'empresa pues, a explicar el projecte i tot a lo que és l'arzobispat i el cura i a totes les persones que vulguin veure el projecte i també se li podrà fer preguntes a l'empresa, tornaré a parlar amb ells i a veure que me garanteixen que no va haver ningú perill per a tota la gent que estigui al voltant de la plaça. Pel tema del contenedor de reciclatge de la plaça Senyor Meller, pues, dir-li que ara s'han reubicat i que pues, desgraciadament són contenedors, que aquests quatre contenedors que hi ha allí ocupen moltíssim d'espai i evidentment en la plaça no es poden ficar. Desgraciadament és el problema que sempre n'hi ha quan se munta pues, la carpa fallera i pues, els veïns pues, desgraciadament tindran que caminar un poc més fins a l'avinguda de Jaume I si volen pues, reciclar o alguna altra zona on hi hagi contenedors. Jo no es perdi res, però n'hi ha moltes vegades que m'agarre la bolsa, me la puja al cotxe de plàstic i quan passe per un contenedor de plàstic pues, la tira allí. És una incomoditat, però per davant de ma casa pues, no n'hi ha contenedor i pues, sé on n'hi ha, pues, l'agarre i ho porta allí. És que és molt complicat. Si ho fiques en Sant Vicent, tapes tot el carrer. Són contenedors molt grans. O sigui, el que vull dir, són quatre contenedors. O sigui, després, pel que fa al tema de la tanca de Sant Roc, la proposta que passava pues, des de l'escola pues, no ha sigut ben rebuda per el que són els tècnics de l'Ajuntament.
i estàvem buscant una alternativa, però el temps se mos demorava i en el que és en aquesta subvenció pues, no ha pogut ser inclosa perquè teníem que la setmana passada era l'últim dia per a presentar-los. Dins de la subvenció de mobiliari urbà, senyor Andrés, dir-li que n'hi ha la compra de pilons, o sigui que quan comprem més pilons pues, ficarem. El tema de l'elevador de la grua, dir-li que no tenim notícia, i una vegada sí que alquilarem una grua d'aquestes característiques que diu vostè, però dona molt mal resultat perquè per operativitat aquesta grua no és legal, perquè l'anar per al carrer, anar ficant i tinguem que tallar el carrer i tot això. I des d'aquesta experiència el que fem és contratar el camió grua. Contratem un camió grua, per això li dic jo que no és una plataforma, si ha vist vostè la plataforma elevadora allí, contratar l'Ajuntament no l'ha contratat, la plataforma aquesta que m'ha comentat de la grua. Després, pel que fa al tema de sobrants, comentar-li que ara queden uns remanents, són ja xicotes pedaços que té que fer la empresa, encara no acaba de asfaltar, entonces aquests remanents té l'ordre de... Bueno, tenia que fer les dues coses, el trosset de Jaume I i el trosset de la piscina. El que passa és que per operativitat de l'empresa en els camions pues, va preferir començar per la piscina, perquè si sap els camions que venen eren de gran tonellatge, doncs el que tenien que fer és moure fins a la rotonda de l'Avinguda Albufera, moure els quatre camins, entrar per allí, que sàpiga que aquesta zona també se va fer en els remanents de l'asfalt que tenen que fer l'empresa. I després el tema de furt pues, és una cosa complicada, com vostè ha dit, continuarem estant damunt del tema per a veure si se poden minimitzar al màxim. Pel tema de les papereres del molí de Magalló, pues, li ho marcarem a l'empresa, perquè l'empresa de basura, tots els anys, senyor Vicent, vostè que subministra unes papereres, ho tindrem en compte per a reposar-ho, perquè l'han demanat per a la Vega i per al parc que hi ha davant de l'institut. Li demanarem unes poquetes més perquè ne fiqui per allí. I a veure, el tema de les canaletes de Sant Roc, pues, ho tindrem en compte també. I falta el tema de l'Altero 2, senyor Antonio, comentar-li que este matí han tingut una reunió en l'agrupació d'interès urbanístic i ens ha comentat que en breu, de fet ja n'has començat, o amb algun xicotet moviment de terres o algo en el que és el carrer Joan el Caçador, i també anaven a fer el tema de la neteja de les parcel·les, perquè pues, estigueren comentant sobretot pues el remarcar-li que l'acord plenari de no donar-li més pròrrogues en el tema era perquè pues, el que era la corporació municipal sencera pues, estaven molestos de que la tuberia pot ser més gran, més xicoteta, però els carrers, el carrer Joan el Caçador i el netejar les parcel·les no implica aquesta demora en netejar. Entonces ens han comentat que en breu, o sea, ja anaven a començar a netejar les parcel·les. No, se lo comento no por otra cosa, sino el perit que comentaba sí, el rey era Esteban Falles, petardo. Sí, sí, no. No, son, me está comentando este matí, pero yo li ho dic. I pel que crec que me falta el tema de la biblioteca, comentar el tema dels horaris, bueno, dir-li que n'hi ha una treballadora de baixa i ara pues, ha hagut una modificació d'horaris fins que tirem de la bolsa de biblioteca i reposem la treballadora per a que torni l'horari habitual. No sé si era per aquesta xicoteta o si no, després Alfonso i Vici li comenten més l'assumpte. Sí, senyor. Mi quedava la de contestar lo del diners que se li devia al Ajuntament. Ah, bueno, de moment estem embargant els comptes i pues, per part de l'Església me comentaren que estàvem mirant el tema del finançament, suposo que el tema del pago de les obres i el pago de la part professional la tindran pendent per a traure tota la financiació al respecte, i el compromís del Curesque per a que la corporació no diguera res al respecte volia pagar-ho i demostrar així a tots que saldava la deuda en l'Ajuntament. Jo confio en la seva paraula. Ja.
creguem. Moltes gràcies a tots i bona nit.